Bona tarda, com esteu? Benvinguts a divendres. Ara, de seguida, veureu un seguit de peces soltes. Aquí les teniu, aquí enmig del plató. De seguida tindrem oportunitat de saber com encaixen i, a partir d'aquí, en què es poden convertir. Però ja us avancem que el resultat pot canviar la vida de milers de persones al Tercer Món. No puc avançar res més. Bona tarda, Antoni Bassas. Bona tarda, Elena. Ara sí que podem dir que tenim una final de Champions 100% madrilenya. Jo avui no posava gaire la tele ni he posat gaire la ràdio i ja té nassos que hagi de contribuir a parlar d'una cosa que jo no vull sentir que em parlin els mitjans. Però sí, en efecte, hi haurà una final madrilenya que, vist des de la perspectiva des d'on jo m'ho miro, confirma una vegada més que la felicitat no és guanyar molts diners, sinó guanyar sempre 500 euros més que el teu veí. I aleshores, clar, quan al teu veí les coses li van molt bé, tu tens la impressió que a tu les coses et van molt malament, quan en realitat potser tampoc és així, no? Però sí, sí, Elena, hi ha una cosa pitjor que t'eliminin de la Champions, que és que la Champions continua sense tu. I, per tant, tu aleshores has de fer veure que tot allò no està passant, o que no va amb tu, o que no té tanta importància, però passa, va amb tu, i té molta importància. Ja en parlàvem la setmana passada, quan vam veure a nivell de semifinals un trist partit entre el Manchester i el Real Madrid. Ahir es va tornar a repetir, per bé que abans d'ahir sí que hi va haver un partit d'alt voltatge i d'alta intensitat entre el Bayern i l'Atlètic de Madrid. O sigui, aviam, jo crec que hi ha dues maneres molt diferents d'haver fet aquesta Champions, la de l'Atlètic i la del Madrid. L'Atlètic de Madrid té aquest joc d'11 gladiadors que moren pel seu general, que defensen extraordinàriament la defensa menys golejada, que saps que els pots eliminar, els pots guanyar, però que suara sang per aconseguir-ho, que fan servir tots els recursos, fins i tot les males arts, que són sempre jugadors amb un punt de duresa ratllant la violència. Bueno, fidel a les seves armes, l'Atlètic ha fet ja una cosa que històricament a ell la tenia clavada, que era eliminar el Bayern de Múnich, que els havia guanyat una final de la Copa d'Europa fa 40 anys. I ara té la possibilitat de treure's l'altra espina que tenen clavada, que és que faltaven 30 segons per guanyar la Champions i el Madrid els hi va fer un gol a la final de Lisboa. Bé, la història coneguda perquè és molt recent. El tema del Madrid és absolutament diferent. O sigui, és una cosa d'aquelles que et fa entendre com el futbol, malgrat que té molts factors de previsibilitat, perquè els rics acostumen a guanyar més que els pobres, a vegades pot fer coses que no t'esperaves. El Madrid era un equip tocat i gairebé enfonsat abans de venir al Camp Nou. Havia canviat l'entrenador. No es va classificar per la Copa perquè es van equivocar amb un paper i van fer jugar un jugador que no podien. Zidane estava en dubte. Estava a 12 punts del Barça. Zidane era... Te l'intentaven vendre com el nou Guardiola. Però, esclar, si a tot això li sumes que el Barça, en aquell dia fatídic, li va obrir la porta a creure's que encara hi havia vida. Si li sumes que, evidentment, té una plantilla de molt bons jugadors que, en condicions una mica normals, han de produir bons resultats. I després, si li sumes els sortejos favorables que ha tingut, la tornada sempre a casa, perquè, clar, en general, el Wolfsburg i el City no són equips... són els equips que, si els socis del Madrid els haguessin dit va, avui no hi ha bombo, trieu vosaltres quin rival voleu, haguessin anat triant tots aquests. No haurien triat l'Atlètic de Madrid, o el Barça, o el Bayern de Múnich. És el factor emocional més delicat que té el Barça, el fet de saber que el Real Madrid està a la final a Champions? Sí, és curiós. Sí, jo crec que sí, que en efecte aquest és el factor principal. I és curiós perquè el Barça va guanyar la Champions l'any passat, té un palmarès absolutament inobjectable, 5 Copes d'Europa. Però és allò que et dic, no?, del veí, sobretot quan el teu veí té aquesta capacitat de refregar-te per la cara, que ja té 10 Champions, no? I, en conseqüència, sí, tendirà a fer més petit una temporada que, en el cas que el Barça guanyi la Lliga i la Copa, doncs no serà poca cosa, no? No refreguem més els nostres espectadors aquesta final, però fem un recull de fotografies, que les hem vist en les últimes hores, de la llotja, del que es va viure ahir. Per exemple, aquí veiem el rei Felip, en aquest cas amb la seva filla petita, Sofia. En l'anterior ocasió va portar la seva filla gran, Leonor. Sí, és un clàssic, és un lloc, diguéssim, fàcil, no gaire conflictiu, per anar un partit d'un equip espanyol contra un equip estranger en vigílies d'una final, doncs per anar introduint en societat la figura de l'hereu de la corona. I això fa que després se'n tregui profit també comunicativament
a través de les xarxes socials. Ja recordem que el rei Felip VI té fama de ser seguidor de l'Atlètic de Madrid o simpatitzant de l'Atlètic de Madrid. Tot això ve de que quan tenia 5 anys, un dia en un partit de Lliga, el seu pare, el rei Joan Carles, hi va anar amb ell, molt petit, i José María García, el periodista, li va posar el micròfon i li va dir «¿Y usted, señor, de qué equipo es?». I el nen, que no aixecava un pam de terra... No es va mossegar la llengua, perquè era un nen. I estava al camp de l'Atlètic. Ell diu, jo estava al camp de l'Atlètic de Madrid. Què volies que digués, va dir, de l'Atlètic? I ja ha quedat tota la vida que era de l'Atlètic. Que probablement ho sigui, tant és. El cas és que si va anar al partit de l'Atlètic, ahir havia d'anar al partit del Real Madrid. I va anar primer amb la Leonor i ara amb la Sofia. I també hem vist un seguit de tuits que ha fet la classe política i no política. Tenim oportunitat de fer-ne un repàs. Comencem, per exemple, el tuit de la Casa del Rei. Aquest és un tuit informatiu, el rei i la infanta Sofia en el partido de semifinales. Bé, normal. Seguim. El tuit que va fer Mariano Rajoy. Bueno, sí, orgulloso por la clasificación del Real Madrid, perquè de Rajoy se sap que és madridista, com faig, vaja, se sap, ho ha explicat ell moltes vegades, i evidentment, tot i que parla de volver a tenir una final històrica espanyola, l'Atlètic que el bombin. O sigui, aquí el concepte a retenir és a la Madrid. I a més, allò que es noti que l'he firmat jo personalment, MR, Mariano Rajoy. Després anem al de Pedro Sánchez, que segons hem pogut saber ara fa poca estona, potser aquest tuit el va fer des de la Vall d'Aran, perquè s'ha pres dos dies de descans i ha anat amb la seva esposa a fer una mica de senderisme i de muntanya. Sí, senyor. I aquí tenim el tuit de Pedro Sánchez. Sí, aquest amb dues admiracions, final espanyola en Milán, com donant-li més èmfasi. Enhorabuena a dos grandísimos equipos españoles y aficiones. En principi seria un tuit bastant neutre. I també el de Pablo Iglesias, que es va afegir a aquesta felicitació. Sí, no sembla gaire currat, que es diu ara. Gran victòria del Real Madrid. Ells se n'ha currat d'altres millors. Tenint en compte que, a més, diuen que l'equip de Podemos és el Rayo. No és ni el Madrid ni l'Atlètic, no? M'estranya que no parli de l'Atlètic i això de final històrica, francament, està gastat. Perquè de finals espanyoles ja n'hi va haver una fa uns anys, Madrid-València, i fa un parell d'anys hi va haver la Madrid-Atlètic. No va fer tuit futbolístic ni Alberto Garzón ni Albert Rivera. Albert Rivera se sap que és del Barça. I Alberto Garzón en va fer un, però com dèiem, no era futbolístic, sinó va fer aquest, entre altres coses, perquè estava a punt de... En un concert. D'assistir a un concert de Silvio Rodríguez. En Vallecas, allò que dèiem. Sí, bueno, ell és d'Izquierda Unida, no és Podemos, però vull dir... Bé, és una manera també de marcar alternativa a la majoria, diguéssim. Bé, per cert, recordem que Izquierda Unida avui ha votat en un 85% sumar-se a la majoria de Podem per concórrer a les eleccions del 26J i en parlarem avui a la taula d'actualitat a la part final del programa a partir de les 6 de la tarda. El que dèiem, el Barça no serà aquest any a la final de la Champions, s'ha de centrar en guanyar la Lliga, la Copa del Rei, però aquesta setmana ha estat notícia no per motius esportius, sinó també per la mort de Manel Vic, la veu de Can Barça, Antoni. La veu de Can Barça és molt curiós això perquè aquests dies s'ha subratllat. Era un soci que no cobrava per fer aquesta feina. I tot va començar d'una manera absolutament casual. L'últim any de les Corts, l'any 1957, ell treballava a Ràdio Hospitalet i van a transmetre un partit pels oients d'Elx, perquè era un amistós, Barça-Elx. A l'Elx hi jugava en aquell moment i feia d'entrenador en César, el que va ser gran golejador del Barça als anys 40 i començaments dels 50, del Barça de les 5 copes. Va venir aquí amb el seu equip en aquell moment, l'Elx, van transmetre el partit i l'encarregat del camp, en Ricard Combes, li va dir, el camp de les Corts, li va dir, podria, sisplau, fer la locució ara quan al final del partit entreguem les plaques commemoratives del partit i tal. Ho va fer i aleshores el mateix Combes li va dir, escolta, i pots venir a fer la megafonia, donar les alineacions abans de començar el partit? Va dir que sí. Després va saltar al Camp Nou i ho va fer durant 59 temporades, havent fallat, em sembla, amb gairebé 60 anys, 5 partits. Jo t'he de dir que jo no sabia que no cobrava Manel Vic i quan ho he sabut gairebé m'he escandalitzat. És que, clar, és com... Ha sigut una feina amb una responsabilitat, un protagonisme, una feina... Ha estat un voluntariat. Que està molt bé, un voluntariat, però vull dir que m'ha sorprès. Ha estat un voluntariat. En fi, jo no sé exactament quina era la seva condició professional, ni el seu pensament l'any 57, però en altres circumstàncies potser algú hauria dit, bueno, escolti'm, això arreglem, ho fem un contracte. Probablement ell se sentia compensat de poder ser la veu de l'estadi. I tant, com a soci, doncs, sumar el seu esforç
el fet de la trobada de tots els socis, doncs ell poder saludar des de l'estadi. I certament va ser una història, jo aquests dies he comentat que va ser com una història d'amor, perquè un estadi tan elegant no podia tenir una veu més elegant. No, i tots la portem en la història de les ocasions que hem tingut d'anar al Camp Nou a veure un partit de futbol. Fins al punt que la seva cèlebre frase de salutació ha esdevingut ja un clàssic que jo crec que molta gent diu, fins i tot en circumstàncies quotidianes, quan saluda algú, no? I la frase és aquesta. Bona nit a tothom i benvinguts a tothom. A les ordres del col·legiat, senyor, bla, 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 bla. Tu el vas entrevistar en el programa Aquest Any 100. Va venir l'Aquest Any 100, ens va estar explicant totes aquestes històries i ens va explicar un moment molt curiós. Quan hi ha finals, els equips s'emporten els seus locutors, els seus speakers, perquè saludin les respectives aficions, en fi, perquè hi hagi un locutor de cada equip, de cada país, per tant, de cada llengua, i el Barça, doncs, se'l van portar repetides vegades. Ell recorda que l'any 97, en aquella cèlebre final que es va jugar al Bernabéu, la final de Copa, que el Barça li va guanyar al Betis en un partit molt emocionant, perquè el Betis es va avançar dues vegades al marcador, la gent recordarà que allò va ser sonat perquè al final del partit va sonar l'himne del campió, és a dir, del Barça, el cant del Barça, a l'estadi Bernabéu. Jo vaig preguntar com va anar això, i ell va donar aquesta versió una mica edulcorada, que després explicarem ben bé com va acabar d'anar. A veure, escoltem-la. Abans de començar el partit, lo normal era que, així com jo portava l'himne del Barça, el del Betis també portés el seu. I el locutor del Betis no portava l'himne. Llavors, clar, ens van trobar que al començament del partit, quan sortissin els jugadors, jo volia posar un tros d'himne del Betis i un tros d'himne del Barcelona. Si ell no el portava, no podia posar vostè només el del Barça. Però si ell no el portava, llavors ja no van fer-ho. Però, esclar, quan es va acabar el partit, com que l'ambient del camp era tan fabulós, perquè inclús els bètics es van portar d'una manera sensacional, van reconèixer que havien perdut, van aplaudir el Barça, ajuntant-se amb els seguidors del Barça, i el camp del Bernabéu hi ha una explosió, doncs llavors van posar l'himne. Perdoni, van posar vol dir, senyor Vic, posi l'himne o va ser iniciativa seva? Bueno, diguem-ho com vulguis. No, digui'm com va ser. Sí, vaig posar l'himne. Va posar l'himne, molt bé. Va posar l'himne. Va posar l'himne, però consta per la història el següent. Joan Gaspar, que alguna vegada s'havia autodefinit com boig noi disfressat de directiu, va anar a Madrid amb el propòsit essencialment de fer sonar l'himne del Barça al camp del Madrid. I aleshores se'n va anar directe a la cabina de megafonia on estava Manel Vic, i li va dir a l'encarregat de l'estadi Bernabéu que per cada vegada que posés l'himne li donaria, em sembla que eren 10.000 pessetes, o sigui, bueno, el que ara serien 60 euros, i crec que el van arribar a posar 3 vegades, fins que al final, una mica ja espantats perquè allò podia començar a derivar en un conflicte d'ordre públic, sembla que alguns companys del treballador en qüestió van a porrejar la porta amenaçant de tirar-la a terra perquè parés d'una vegada de fer el play amb l'himne del Barça. Doncs un record per la família de Manel Vic. Teníem ganes de parlar-ne amb l'Antoni Bassas, ho havíem comentat justament en començar també la setmana. I ja que et tenim aquí, m'agradaria molt també comentar aquesta victòria d'aquest modest equip del Leicester en la Lliga Anglesa, i que ens fessis una mica l'equivalent a quin equip podria ser, no? Com si aquí guanyés, per exemple, aquí. Home, és difícil dir-ho perquè ara mateix no tinc les proporcions de les... Sí, però... Però, home, clarament un equip de la meitat de la classificació cap avall. Cap avall. Sí, això segur. Home, tu pensa una cosa. A la possibilitat que el Leicester guanyés la Lliga es pagava a les cases d'aposta 5.000 a 1. Per això. Tot el Leicester, tota la plantilla, va almenys car de Turan. Sí, esclar... Dit així, la veritat és que sí. Llavors, aquí què ha passat? Bé, hi ha hagut una certa conjunció astral. Els grans han fallat, això a vegades passa. Hi ha temporades que n'hi ha un outsider que s'aprofita de la debilitat dels que van a davant. Per què els de davant fallen? Bé, poden fallar per moltes coses, però una de les coses, per exemple, que segur que els ha penalitzat, és que tenen més partits, el calendari està més sobrecarregat, juguen Champions, juguen competició europea en general, el Leicester no, només havia de jugar un partit a la setmana. Bé, això també ajuda, diguéssim, a mantenir un cert to físic. Ara té mèrit perquè era un equip programat per no baixar segona i, per tant, mentalitzat per no baixar segona, que a partir d'un determinat moment en què ja es va veure que no baixaria, un podia sospitar que afluixaria, diria, bé, és que ja hem fet la feina. I aquí ve el gran, diguéssim, que és que aleshores van començar a creure en les possibilitats. Bé, aquesta és la festa dels seguidors, no?
en les possibilitats de guanyar un campionat que jo m'atreviria a dir que això no ho veurem mai més. Sí, sí, això, absolutament improbable. O sigui, els que de l'Èster diguin ara ja em puc morir, jo crec que estan en el cert, sí, en efecte, perquè això ja no tornarà a passar. Han passat no només això com a improbable, sinó que també, si ens anem cap als Estats Units, semblava bastant improbable o ja impossible que Donald Trump s'acabés imposant com a candidat republicà de cara a les eleccions del novembre. És un d'aquells dies que l'actualitat està meravellosa. Sí, aleshores, et volia preguntar, això ja està dat i beneït? És a dir, aquí ja no hi ha pràcticament, matemàticament, cap possibilitat de que pogués sorgir un nou candidat republicà? Sí, és a dir, hi ha la possibilitat, perquè clar, ara això a l'estiu hi ha les convencions dels partits on es proclama oficialment qui és el candidat. Bé, doncs d'aquí al mes de, deu ser al finals d'agost, començaments de setembre, és a dir, podria haver-hi un acord de notables del Partit Republicà, però ara a aquestes alçades ja seria bastant un escàndol. I francament, és a dir, per contestar la teva pregunta i alguna possibilitat, però és molt improbable. És molt improbable. Per tant, ara ja el que ha de fer el Partit Republicà és mirar de torejar la bèstia política que ha ajudat a crear, no? Eren 17 al principi, no? Sí, bueno, persones i candidats que optaven aquesta carrera. Sí, això poc o molt sempre passa. Sí, això poc o molt sempre passa. Sempre n'hi ha molts que proven sort, que busquen fer-se un nom, que en el fons ja saben que no ho aconseguiran, però durant un temps tenen publicitat gratuïta i televisió nacional gratuïta, i això sempre és important, no? No, jo crec que, de debò, és un dia històric pels Estats Units, és un dia històric pel sistema polític americà, ho és per la societat americana. En quin sentit ho dic? Home, confirma allò que a Amèrica qualsevol pot ser president o candidat a la presidència, sí, perquè qualsevol, com Donald Trump, pot ser-ho, no? Confirma que tenir diners és molt important, confirma la supremacia de la televisió i dels mitjans de comunicació de masses encara. És a dir, Trump és una persona essencialment coneguda, molt coneguda, admirada pels seus milions, però molt coneguda, molt popular pels seus programes, pels seus realities, fins al punt que avui hi ha la broma de si el seu candidat a la vicepresidència l'escollirà també fent un reality, no? És una persona que, d'altra banda, i aquí sí que el Partit Republicà jo crec que té una gran culpa, i per això parlo també de dia històric per la societat americana, això no ha sortit com un bolet. Això no és Donald Trump que, perquè un dia Obama el van fer enfadar amb un sopar, allò que vam estar comentant, decideix presentar-se. El seu tipus de missatge ha trobat un terreny molt abonat. Ja fa temps que el Partit Republicà venia a dir-li a la gent que els problemes que tenia la classe mitjana, l'atur, aquesta idea que Estats Units ja no era, continua sent la gran superpotència, però està contestada i l'amenaça del terrorisme tot plegat, això era culpa de que s'havia abandonat els valors tradicionals i que ells restaurarien aquests valors en comptes d'afrontar les coses com són. El món és multilateral, les amenaces, el terrorisme, el canvi climàtic ho és. És a dir, el món ha canviat, hi ha una concentració de la riquesa molt gran, no amaguin a la gent que, mentre els rics cada vegada són més rics, hi ha una classe mitjana que s'està empobrint i està perdent la condició de tal. Els hi han proposat solucions fàcils, els hi han vingut a dir la culpa és de la immigració, s'han complagut amb missatges barroers, per exemple, contra Obama. A Obama li van dir amb to d'insult, musulmà, caniata, li van dir que no havia nascut als Estats Units. Trump va passar mesos buscant la partida de naixement de Trump per demostrar que no havia nascut als Estats Units, que era, en el fons era una manera de dir-li negre, tal com sona. Esclar, doncs tot plegat, si tu, en un país de 310 milions d'habitants i amb tant de talent com hi ha, no tens un fons d'armari una miqueta millor, és perquè no t'ha importat, perquè has confiat en els lobbies, has confiat en fer la política com sempre, i poc o molt ja posarem un ninot a la Casa Blanca que actuarà en funció dels nostres interessos. Ara que es troben amb algú que els hi ve a dir, com que jo he sigut un empresari d'èxit, seré un president d'èxit, perquè això més o menys va igual. I clar, això no va igual, perquè un empresari més o menys pot prendre sempre les seves pròpies decisions i imposar-les si té la majoria en el Consell d'Administració. Però un president dels Estats Units té el Congrés, això per començar. Encara que sigui que la majoria sigui del teu propi partit, has de pactar moltes coses. I què t'explico en el món? Dius, clar, no. Perquè diu, és que jo augmentaré la despesa militar. Bueno, això no farà Estats Units més segur. Estats Units gasta més que els nou països que venen a continuació en despesa militar, dels quals, per cert, em sembla que excepte Xina i Rússia, tots els altres són aliats, vull dir que en certa forma no li caldria. I l'encaix d'ell, un home que no té cap experiència, per exemple, en el sector públic, no? Vull dir que ni una experiència. Sí, aviam. Obama tampoc no tenia gaire experiència, havia sigut senador primer de l'estat
d'Illinois, sí. I després va ser senador d'Illinois, però al cap de dos anys es va presentar. És a dir, però tenia un altre background, no? Aquí, a mi el més preocupant, de debò, és que Trump fa un discurs insultant, ple de menyspreu, amb tons xenòfobs, masclistes, racistes, militarista, i com més ho fa, més el voten. No vull ni pensar el que arribarà a dir de Hillary un cop ja comenci a enfrontar-se l'un amb l'altre, que ja aquesta carrera ja ha començat. Bueno, però... ja ho veurem, perquè tampoc no pot espantar tant la gent. Pensa una cosa. Creus que moderarà el seu discurs? Normalment els candidats són més agressius a les primàries que després, quan hi ha de fer un posat més presidencial. El que passa, té un problema el seu posat presidencial. Les poques vegades que ha fet un discurs i ha dit als periodistes avui serà de to presidencial, avui, que això ho fan a vegades, resulta molt avorrit. Ell funciona i té aplaudiments i crits quan insulta. Quan diu, per exemple, que el pare de Ted Cruz havia estat darrere l'assassinat de Kennedy, per exemple. Però si diu coses com hem d'intentar millorar el comerç exterior dels Estats Units, doncs resulta avorrit, no? No ven, exacte. Per tant, ja veurem. Hi ha una bona notícia, digués, per dir-ho així, i és que va per sota les enquestes en relació a Hillary, i fins i tot, ahir hi havia una simulació al New York Times que deia que si ara un 5% més de votants li donessin suport a tots els estats, tampoc no guanyaria les presidencials. Amb un 10% més de suport, sí. És a dir, que hi ha partit encara... I des de les seves mateixes files hi ha seriosos dubtes fins a quin punt se l'acabarà votant amb ell, seguidors del Partit Republicà, donat que ell acaba sent el candidat, no? Almenys això és el que s'està dient, s'està escrivint. Hem entrat en un territori desconegut, sí, sí. Això no havia passat mai. Bé, Barack Obama va assistir a un sopar que és molt, molt conegut, sí, en el qual tu justament... vas tenir oportunitat de presenciar alguns d'aquests sopars. Sí. Ens pots explicar una mica com funciona? Perquè em van llançar unes quantes dirigides a Donald Trump. És el sopar que en diuen de corresponsals, inicialment, històricament destinat a periodistes i president, però que en el cas d'aquest ja és un sopar on van tot de celebritats, hi van actors i actrius de Hollywood, hi van empresaris, es paga moltíssim el cobert per poder-hi ser, i és marca de la casa que el president fa un discurs molt àcid, ple de sentit de l'humor, on ha de fer d'actor... Val a dir que té aquesta barreja. Tots aquests sopars comencen amb la marxa. Quan entra el president toquen la marxa presidencial, després toquen l'himne nacional, desfilen un escamot de soldats amb les banderes, té un aire tot molt oficial, i després, en el curs del sopar, el president comença sempre a repartir llenya, que és aquesta que et deia, que un any li va tocar a Donald Trump i el va... I que allà li tenia jurada. Va dir, sí, espera't, ara veuràs el que passarà. Bé, aquí ja estava acabant el seu discurs i Obama no havia dit res encara de Trump. I aleshores ho va recuperar d'aquesta manera. You know, the free press is central to our democracy and... Nah, I'm just kidding. You know I've got to talk about Trump. Come on. Although I am a little hurt that he's not here tonight. We had so much fun the last time. And it is surprising. You've got a room full of reporters, celebrities, cameras, and he says no. Is this dinner too tacky for the Donald? What could he possibly be doing instead? Is he at home? Eating a Trump steak? Tweeting out insults to Angela Merkel? What's he doing? And with that, I just have two more words to say. Obama out. Un discurs com a president. Bé, ni va haver-hi bastant per tothom en aquest speech. A més, va fer la típica gravació per la Casa Blanca, com dient, bueno, ara jo què em dedicaré, què faré, he demanat consell a altra gent que ha plegat abans que jo. Aquí fa la simulació de que es va treure el carnet de conduir i aleshores aquesta senyora li pregunta que com se diu, no? com si no el no conegués. Per cert, que avui el matrimoni Obama ens ha deixat unes altres imatges coincidint amb aquesta setmana en què s'ha celebrat la setmana de Star Wars, concretament ahir era el dia de Star Wars, i aquí veiem a Michelle Obama i Barack Obama ballant al ritme de la música amb l'R2-D2 i sí. Altres guerrers imperials que van apareguent. Això són vots o intenció de vots, i ara que ja no es presentarà més en eleccions, és manteniment o augment dels ratings de popularitat per un president.
Això no ho pot fer tothom, d'altra banda, en el sentit que has de tenir des d'una determinada vergonya de fer coses en públic, un cert sentit del ritme, però certament Obama ha portat a la presidència dels Estats Units una noció de l'espectacle, jo m'atreviria a dir de l'espectacle intel·ligent i amb sentit de l'humor, com no s'havia vist en cap presència. Molt fi, molt fi. Sí. May the force be with you, és la data del dia d'ahir, per això és el dia de, que és una de les frases que apareix recurrent a la Guerra de les Galàxies. Antoni, ara veurem unes imatges que em sembla que et faran il·lusió, perquè avui, tota aquesta setmana, hem estat a Terrassa, i avui les recomanacions d'aquells llocs que val la pena visitar des de Terrassa ens les fa un terrassenc per excel·lència, com és el Xavi Coral, molt conegut per tots vostès com a presentador d'aquest programa durant 6 temporades. Aquí el tenim amb l'Espartac fent-se un selfie. Això és només un tastet del que veurem després. Farem un recorregut per Terrassa amb en Xavi Coral i amb l'Espartac Peran. Antoni Bassas, moltes gràcies. Gràcies a tu, Helena. Ens veiem la setmana que ve. Fins dijous que ve. I a mi m'esperen ja per saber i per treure l'entrellat d'aquest misteri, d'aquelles peces que havíem vist abans, soltes, enmig del plató, el Pau García Milà, l'Oriol Soler, i un seguit de joves de la Universitat Politècnica de Terrassa, amb el seu professor, que ens volen presentar un projecte interessant. De fet, la idea és, bé, et presento el Bernat Villa, l'Adrià Sallés i el Tomàs Ventallol, però els demano una cosa, que és que si diuen una frase ja et diran per què serveix això. Per tant, els hi he demanat no podem parlar fins d'aquí 15 minuts no ens desvetllin què faran. Perquè això que veus aquí, aquestes peces, que es podrien fer multitud de coses, són el projecte de fi de grau dels dos estudiants, que han, bàsicament, creat una cosa que pot solucionar la vida de moltes persones, especialment el tercer món. Escolta una cosa, doncs, si et sembla, que feinegin, que vagin muntant, i nosaltres... Jo callo i parlen ells. I ens vols presentar altres projectes, no? Sí, senyora. Endavant. Sí, per tant, doncs, endavant. Comenceu a muntar? Vinga. Perfecte, moltes gràcies. I ara cap on anem, a veure? De fet, m'agradaria posar-te a la pantalla. A la pantalla, anem cap a la pantalla. A veure. La raó de portar-te aquí és el següent projecte. Et vull explicar un projecte diferent d'una situació que surt d'una persona que té una situació que és que es vol a casa. Jo m'he casat, però no vaig tenir tant gent emprenedor. Veus, això, en tot cas... Es casa, està pensant, es diu Bernat Torres, 31 anys, i diu, home, jo tinc un problema, que és que quan em casi, tots els meus convidats són tecnòlegs, els agrada la tecnologia, i tots tenen xarxes socials. I començaran a fer fotos del casament i se'n perdran totes. I com aconseguir les fotos de la gent, doncs, de tots els meus convidats? Com centralitzar-les a un punt? Doncs no sabia fer-ho. Allò que passa a vegades, que es fan com capelletes i vas a una festa i ara que deuen pensar i que deuen dir que ells, doncs m'agradaria estar allà i no pots estar tot arreu. I sobretot no pots aconseguir, allò és a tothom fent fotos i dius, envia-me-les, eh? I diuen, sí, sí, te les enviaré. I no arriben mai. En dos anys no han arribat. Què deies, Oriol, què deies? No, no, estava pensant en les situacions de casament, que és molt freqüent allò que tu ets la persona que et cases i penses, controlaré això i miraré això, els mesos previs és un enrenou, i arriba el dia i no t'has enterat de què ha passat en el casament. En absolut. Al final és el qui potser menys ho pot gaudir, no? No proves el menjar, no parles amb la gent, no et cases, és una festa per la gent. Doncs això ho està solucionant el Bernat Torres, que per al seu casament va crear una eina tecnològica, ell és programador, no ho havia dit, i professor de la Universitat de Vic, va crear una eina, la va posar en marxa al casament i va aconseguir que molts convidats que s'havien de casar li diguessin, escolta, el meu casament això m'ho portes. I va acabar creant una empresa que es dedica a vendre aquesta eina. Estem veient moltes imatges, explica'ns una mica en què consisteix això. De fet, el que esteu veient, jo he demanat posar-ho en pràctica aquí, amb el plató i amb el programa divendres, i consisteix en una eina que projecta en una pantalla totes les imatges que els convidats, que participants, que, per què no, espectadors, pengen sobre un esdeveniment, en aquest cas pot ser el meu casament, o pot ser aquest programa. D'acord. Es diu, per cert, no t'ho havia dit, Momentgram, que barreja un moment amb Instagram. És a dir, com moltes vegades passa que tenim els músics esperant per entrar, i ens saluden, i a vegades fem una punxeta i els ensenyem. Doncs això ho podríem plasmar en aquesta gran pantalla que nosaltres anem a Scope. Imaginem que això és la festa i que comença la pantalla a funcionar. Us sembla bé o no? Sí, de fet, vols que ho posem en marxa? Mira, m'agradaria que ho veiessis perquè es veu molt millor. Ho hem encès i, com veus, es van passant fotos de gent, això real, els últims dos mesos, el que he anat comentant des de gent, diguem, col·laboradors del programa, gent que hi treballa i demés, i veiem el comentari que hi han posat al costat. Molt bé. I la màgia passa quan hi ha un esdeveniment, per exemple, un casament, doncs que vas veient en temps real el que tothom va fent. Quin canapé. Ai, allò que portava foc. Ai, mira la núvia, que no sé què. Doncs tot això ho vas veient tot junt i al final, després de casar-te, quan respires una mica, recuperes totes les memòries de tots els convidats que han passat per allà i han anat enviant coses.
A veure, aquí tenim imatges doncs, històriques del programa, sí. Imatges també actuals, que hem anat volcant en aquesta gran pantalla, aquí el Màrius Serra, per exemple. El funcionament és... Per tant, això ho podem aplicar a qualsevol gran esdeveniment. Sí, no té per què ser un casament, eh? Exacte. No té per què ser un casament. Un concert, un casament, una festa, una barbacoa, una calçotada o un programa de televisió. I direm que el funcionament és igual de senzill per tots. Uh-huh. Vull dir, al final, muntar això ho hem muntat en pocs minuts. I escolta'm una cosa, però això abans jo pensava, és un tema que el dubte entre quan estàs en un casament o en una festa hi ha una pantalla. No sé com, si el punt feble potser seria que tothom estarà pendent de la pantalla i no del mateix casament en si o no. Això és un tema que no sé si vosaltres... Sí, allò que et despistes, no? Que estàs parlant, amb la copa, però... Jo miro això. Ni us estava mirant, jo. Mirant a veure qui sortiria en aquestes imatges. Però és molt atractiu, s'ha de dir que és molt atractiu. Perquè, i què passa als casaments? Ara tothom es fa aquests selfies, hi ha un lloc per fer-te una foto als casaments, que dius... Cal, potser? Doncs d'alguna manera és, no, faig fotos als nuvis, que estic aquí per veure com es casen, no per fer-me una foto a mi, i d'alguna manera podré recuperar tot el que s'ha fet en un momentgram, que és un moment d'Instagram. És a dir, que potser d'aquí un temps no caldrà aquell temps d'espera que sempre hi ha entre que els convidats arribem... Correcte. Al casament i els nuvis es van fent fotos pels parcs, que no són 10 minuts, fotògrafs de casaments. Que no són 10 minuts, és una estona llarga, pot ser un aperitiu important. I una cosa, un punt a favor també s'ha de dir, és que et permet que, per exemple, l'endemà tu et queda tot recollit a la xarxa, per tant, tu agafes i pots triar les fotos que vols, o totes, i fas, per exemple, un àlbum com aquest d'aquí, un àlbum imprès tant pels nuvis com fins i tot pels convidats. Que és un molt bonic, tens aquest àlbum i pots, aquí vas veient la fotografia amb el comentari de la persona i queden totes recollides en un àlbum d'aquest estil, que també està molt bé. El nostre públic que atent que està avui. Ara, veus, també bueno, podria... s'estan fent fotografies. Ells mateixos estan fent fotografies. A veure si algunes d'aquestes fotografies les veurem nosaltres també penjades aquí a la nostra pantalla. En qualsevol cas, el resum, de fet, jo crec que més d'un que es casarà d'aquí poc, potser ho fa servir. Home, i els estem donant idees, tant que som aquí amb el Pep Noguer, amb la Ruscalleda i l'Espartac. Diguem, la màgia de tot això, reemplaça un nou fotògraf de la boda? Tu, mira, l'objectiu segurament no reemplacem ningú. Sinó tenir dos àlbums, l'oficial on surts tu i el dels convidats per veure com ho han viscut ells. Sumem. Exacte. Sempre hi ha dos tipus de fotografies. Aquelles són més professionals i aquestes són més espontànies, no? Com les que fem nosaltres amb el mòbil. És el punt de vista dels convidats, no l'oficial. I el preu, amb això acabo, 69 euros. I amb això tens tot el que necessites, la tecnologia i de més, per poder-ho posar en marxa en el teu esdeveniment. Està molt bé. És un afegitó en el casament, però ja estem parlant quan es casem. Clar, al final ja 69 euros a un casament, ni ho notes, és la coma. Pecata minuta, que diuen. Escolta, jo no puc més. Hem d'anar ja cap allà. M'estàs dient, Pau, deixa de parlar del momentgram i posa... A veure, això què vol dir? És el dia de la pastisseria, avui? No, vol dir que t'estic comprant perquè pensar què li puc portar a l'Helena perquè sigui contenta. Escolta, però és que molt contenta estem, eh? Molt contents, Oriol. Encantat. Impressionant. Què és això? Doncs tot això que veus, d'entrada, una pregunta. Veus alguna diferència... Quin detall. Veus alguna diferència amb pastissos o dolços normals? I amb això jo tinc una pista. A veure, vol dir que aquí... Això, aquests pastissos tenen alguna especificitat. Exacte. I això, el més interessant és que no ho sembla. Estem acostumats, i t'ho puc avançar, només et diré que la pastisseria es diu pastisselia, per tant, per celíacs, però neix d'una anècdota que a mi em sembla molt xula, que és a partir de que una de les persones, dues Cristines, la Casa de Jesús i la Castrillo, al final tenen un fill, una d'elles té un fill, que és celíac, se'n dona compte, després té dos fills més que també ho són, i diu, n'estic farta, que quan vaig, per exemple, per la tele a un restaurant que té coses per celíacs, tu veus a tots els nens menjant el que diem normal i un nen amb el seu pastisset, amb la seva hamburguesa, ja saps de què et parlo. Mira, estem veient les mones, per exemple. Exacte. Els padrins ho saben bé, ara que ha estat el moment de regalar les mones. No? Doncs és una pena que vegis el nen celíac amb el seu pastisset individual i tota la resta de nens amb el pastís enorme. I diuen, és que jo no em puc menjar. Llavors van dir, per què no creem pastissos grans per tothom perquè siguin igual de bons que els que no són per celíacs? És a dir, que si hi ha un nen celíac, comprem el gran pastís per tota la família que sigui apte per celíacs. Que no hi hagi diferències i que els nens puguin menjar de tot. Per fer-ho, han de convèncer a l'avi o a l'àvia del nen que va, primer passa per la seva pastisseria, es compra el berenar per ell de la pastisseria tota la vida, després va al lloc de celíacs i li compra el del nen. Doncs amb això tots poden berenar al mateix lloc. No t'estic dient que ja vulgui fer queixalada, però... Però sí. Dit això... Però vull fer queixalada. No. Vale. Però el gust que té això és el mateix.
el gust que, dels pastissos que mengem quan no som celíacs. Jo t'haig de confessar una cosa, i és, això és molt mal acostum, he vingut, no he dinat. Desgraciadament. Que faries aquí, tindríem un estol de pastisseria. De fet, ho sabia, però no ha sigut la raó. No he dinat per falta de temps i he estat dinant alguna... Veus, si hi ha algun espai, és culpa meva. Hi ha alguns buits, sí. Jo no sé com dir-ho amb una frase única. M'he posat les botes amb aquests pastissos, creu-me que no hi ha, no hi ha cap diferència. És més, en alguns casos es nota que és casolà, que s'ha fet un obrador propi, un obrador on, per cert, no entra el gluten. Això de la contaminació creuada, que és molt greu, si anem a un restaurant demanem un pa per celíacs, el normal és que ens el portin en una bossa tancada, perquè demostra, i que aquesta bossa va al forn, demostra que no ha estat a un forn on potser hi havia alguna cosa amb gluten. Clar. En tot aquest obrador no entra el gluten, per tant, no hi pot haver contaminació creuada, perquè és una cosa que no entra. Gluten no benvingut. Contaminació creuada que coneixen bé les famílies que tenen algun fill o algun membre de la família que una petita traça pot causar molt mal. Que tot ha d'estar doblat, perquè són realment dos mons. I fins i tot persones que no són conscients, perquè un dels problemes de la celiaquia és la falta de consciència, que un és celíaco, és una celiaquia, diguem, que està latent, que està adormida, en el moment en què proves també aquests pastissos, te n'adones que et senten fins i tot millor. Que dius, tenen un més bon paí. Ara que deies això, Helena, hi ha unes dades que me les he notades perquè trobo que són, fixa-t'hi, segons les fonts és diferent, però més o menys la Federació d'Associacions de Celíacs d'Espanya diu que un 1% dels ciutadans són celíacs. Per tant, estem parlant d'unes xifres considerables. A nivell de Catalunya serien entre 75.000 o 150.000, perquè algunes fonts apunten que és el 2% de la població. I el que es diu és que només un terç ho sap que ho és de celíac. I que, compta amb aquesta última dada, 20% dels casos actuals es diagnostiquen a pacients de més de 60 anys. És a dir, pot ser que arribis als 60 anys i encara no sàpies que ets celíac. Sense saber-ho, i de cop comences a tenir una digestió complicada. A veure, de quina pastisseria estem parlant? En aquest cas, de fet, en tenim dues. Això és pastisseria. Pastisseria. De les dues Cristines, carrer París, cantonada Montaner. I que ens acompanyen avui, per cert. Estan allà a l'última fila. Ara. Les dues Cristines. Que, per cert, he dit malament un dels seus cognoms, la Casa de Jus i la Castrillo. Molt bé, moltes gràcies. I també tenim aquí una mostra. Elles van ser les primeres i després, veient que també hi havia mercat, i no només premiem el primer, sinó, en aquest cas, jo crec que hi ha espai per tothom, va aparèixer la segona. La segona que es diu Gensana Gluten Free. I què passa? Aquesta història és diferent. En aquella és més vivencial, en el sentit que una d'elles tenia els fills celíacs. En l'altra són una pastisseria de molts anys de Santa Perpètua de Mogoda, la pastisseria Gensana, que són tercera generació, fa molts anys que s'hi dediquen, però allà es trobaven que a Santa Perpètua els hi venia gent i els deia, escolta'm, vull una comandeta per celíacs. I els anava venint un tipus de públic demanant coses per celíacs. Que ells potser no podien atendre. O ho atenien, però de manera... Havien de fer-ho a part, el seu obrador a part. Tot el que van dir, calla, hi ha tanta demanda que fem a Barcelona, fem i obrim, i han obert la pastisseria Gensana Gluten Free, és a dir, Gensana sense gluten, que la mostra és això que veiem ara, que és pastisseria de tot tipus, és que veus des de dònuts a pastissos normals, rebosteria... De fet, sí, de la pastisseria destaquem les galetes que poden tenir la imatge, per exemple, del programa, en el cas de Gensana, jo destaco el cronut. El cronut celíac, que seria un cronolíac. És a dir, un dònut amb pasta de croissant. Un dònut amb pasta de croissant per celíac, sense gluten. Vull dir, necessitem un nom nou per això, si us plau, inventors. Tots innoven i el més interessant és que no fan una cosa especial, petita, individual, sinó que fan coses per tota la família i diuen, és que mira, és que encara que no siguis celíac, potser no passa res que mengis sense gluten. Com es treballa sense gluten? És molt complexa l'elaboració d'aquests productes? Tenim dades, sí. De fet, tenim dades, per exemple, hi ha dues maneres, ens han explicat, d'aconseguir la farina. Una és farina sense gluten, ja d'entrada, i l'altra és farina modificada genèticament. En el cas, per exemple, de pastisseria, directament busquen, i això és molt important, farines que no estiguin modificades, sinó que directament siguin farines sense gluten. Al final, evidentment, has de treballar amb els sabors, perquè ens entra pels ulls i també per la boca alguna cosa, però l'objectiu és aconseguir un sabor que no es pugui descobrir que t'estàs menjant una cosa que és per celíacs, si et donen dues coses artesanes, no puguis dir quina és. I jo t'haig de dir que ho han aconseguit. T'he de dir que una vegada vaig anar a una pizzeria i a la carta posava pizzas amb gluten o pizzas sense gluten. Que cada cop això. I t'he de dir que vaig triar, i em van suggerir fins i tot, la cambrera em va dir, escolta, per què no l'agafes sense gluten? Diu, perquè tasta-la. I la vaig tastar, i tinc la sensació que em va sentar millor. Vull dir que no em vaig quedar tan tipa com quan prenc una pizza... Si casualitat, pot ser que tu tinguessis una lleu intolerància al gluten, que no fos... Podria ser, ara, a veure si m'hauré de mirar. Perquè hi ha gent que li passa que jo tinc una mica els 33 anys, vas saber... Ho va descobrir. I ara em trobo superbé perquè menjo diferent. La manera de saber-ho és molt fàcil, eh? D'aquí no sortim fins a les 9 del vespre, no queda ni un pastís i demà ens truquem. I a veure què ha passat. Escolta, estic veient... Ja ho has vist, ara ja no hi ha sorpresa. Quan ho enfoquem, ho veurem.
estic al·lucinant, perquè vosaltres m'havíeu explicat. Veuràs, d'entrada al plató tindrem unes peces que estaran soltes per terra i veuràs en què es convertiran. Doncs ho esteu veient. En una cadira de rodes. La màgia d'aquests dos estudiants amb el seu professor de l'UPC, que ara sí, prometo callar i que parlin ells, és que han aconseguit crear una cadira de rodes que, com veus, està creada de tubs estàndards que es poden aconseguir a qualsevol capital del món. Per tant, al final, el coneixement el comparteixen i aconsegueixen que persones, que n'hi ha moltes, que no es podrien pagar una cadira de rodes, puguin completament canviar-los la vida. Com neix això? Com surt el projecte? Com surt la idea, sobretot? Vas al professor sí. I ells són els estudiants. A una de les assignatures que fem de darrer curs, jo els hi proposo als estudiants pues, fer coses una mica més de realitat, una mica més pròxima al darrer usuari, no tan teòric com pot passar els primers cursos, i ells varen tenir la proposta de fer una cadira de rodes low cost. Aleshores, varen desenvolupar un primer prototip molt precari, potser, i després es varen motivar encara més amb la idea i varen convertir-ho en el seu projecte a final de carrera. Escolta, però, i la història de la cadira de rodes, d'on ve? Potser coneixíeu algú, teníeu algun familiar, els costos de la cadira de rodes, us havia arribat d'alguna manera que era molt car... Estaven sensibilitzats, vull dir... Estàveu sensibilitzats per alguna cosa... Bueno, jo crec que tots dos sempre ens ha apassionat una mica això, el fet d'ajudar la gent. I jo personalment sí que feia voluntari a la Fundació Isidre Esteve, al CAR de Sant Cugat. Sí. I una mica això va ser la motivació que ens va portar a pensar en com abaratir els costos d'aquests elements i poder arribar a tot el món. M'agradaria destacar-te algunes coses d'aquesta cadira que ens han estat explicant. Són tubs que es poden trobar, que són, al final, el que tenim a la pica de casa o al lavabo. És a dir, això una es pot canonada, trobar... això. Exacte. Sí, tal qual. I els elements que heu utilitzat són canonades normals, teles, però al final l'objectiu és que una persona... Tinc una xifra que a mi m'ha deixat esgarrifat. 70 milions de persones al món necessiten cadira de rodes, només el 15% se la poden permetre. Puc seure? Sí. I tant, sí. I tant. Bueno, de fet, no sé, si no sabia si estava ben soldada ja o... 15 minuts, Anna. Esperem que sí. Que no sigui una PM, eh? No, estàs sí, no? A part, és que és còmode. Ei! No, és que és molt còmode. Vull dir, al final, no només això, sinó que el fet i el que permet és... No sé si ja teniu les primeres experiències d'enviar-ho i rebre-ho, però sí que hi ha una anècdota molt curiosa. Que si no m'equivoco... T'ajudo? No, està bé, molt bé. Si no m'equivoco, heu enviat la primera per provar-la, però és divertit perquè si no es crea directament al país on s'utilitzarà i s'ha d'enviar, potser l'enviament és més car que la cadira. Això és, per mi, empreses de missatgeria, n'hem de parlar també, perquè potser podem enviar algunes més, però com pot ser que enviar una cadira de rodes sigui més car que la pròpia cadira, veritat? És que és molt barata. Teniu una idea d'un cost que pot costar perquè algú se la creï? És que allà a les localitzacions finals depèn molt de la tecnologia que hi tinguin. Aleshores, igual, en fusta ens preguntàvem fa una setmana si es podia fer en bambú. Dic, pues sí, segurament podries fer una versió modificant algunes parts, els colzes, per exemple, òbviament en bambú no els tindries, però trobaries una manera de collar a 90 graus el bambú, no? Aleshores, sí, podries fer una versió molt semblant. Pocs dòlars, segurament. Exactament. Estem parlant de quin preu? Aquesta cadira, aquí, diguéssim, ens ha costat 70 euros. 70 euros. I una cadira de rodes. Avui, justament al plató, tot el públic que ens acompanya, que venen de Pineda, algunes persones quan han entrat, encara n'hi ha una que va amb una cadira de rodes, però hi havia 4 o 5 que anaven amb cadires de rodes. Què val una cadira de rodes? Si te l'has de comprar. Les convencionals d'hospital no baixen dels 150 euros, però les que són actives del dia a dia d'una persona poden arribar a valdre 1.000 o 1.500 euros. Déu-n'hi-do, eh? Vull dir que estem parlant de 1.500 euros versus aquests 70 euros que comentàvem. Per mi hi ha un comentari important, que és el fet que compartiu aquest coneixement, el concepte de construeix-te la teva. És a dir, això es pot veure. Jo crec que també seria lícit dir, no, jo vull fer una empresa i vendre, vull guanyar-me... D'alguna manera hi ha altra alternativa, que s'ha de reconèixer, que també és molt bonica, que és el fet de dir, no, fes-te la teva, aquí tens el coneixement, és teu, i no em paguis cap dòlar, al final, fes-t'ho, aconsegueix el preu més baix possible. El Bernat i l'Adrià, el projecte potser és més aquest plec d'instruccions, que t'explica com has de tallar els tubs. Si vols, l'ensenyem, que t'explica més com tallar... Potser el següent és més... Aquesta seria les teles que t'has de... Com les has de tallar, com les has de cosir, que no pas la cadira. La cadira és l'exemple, la materialització, la prova, la validació... que és una mica l'objectiu de l'assignatura, no? Que ells aprenguin a validar els seus dissenys. Suposo que us van posar un 10.
No, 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 no s'ha valut. Vam quedar molt a prop. Això va quedar molt a prop. Doncs escolta, jo em vull queixar des d'aquí. Nosaltres, si fóssim un jurat d'aquesta assignatura, nosaltres buscaríem el 10. Ara, molt bé. Escolta una cosa, quin orgull també, no? Vull dir, per part vostra, el fet d'haver vist materialitzat aquest projecte que veu idear i que, a més, pot servir a tantíssimes persones, que les ONGs es poden bolcar, que poden trobar una bona manera de fer arribar aquestes cadires de rodes al tercer món, per bé que el viatge, com deies, és més car que fins i tot el mateix producte, i per tu com a professor, de dir, els encomano un projecte i de cop un dia, doncs mira, em truquen d'un programa de tele perquè això ens ha encantat i val molt la pena. Bueno, de fet, portem 10 dies una mica... Sí, sí, trasbalsats, no? Una miqueta l'impacte que està tenint, no? Però a mi m'agradaria destacar una miqueta l'actitud que han tingut tant el Bernat com l'Adrià en aquest projecte, no? Que ells no han anat a acabar la carrera. I anaven a acabar la carrera, però ells han cregut l'objectiu final, vull dir, a l'ajudar les persones, al fer una cadira de rodes, se la van creure des del primer moment, i això crec, per mi, ha estat el secret de l'èxit. Perquè, de vegades, quan fas un projecte final de carrera, te'l creus al principi, però més cap al final ja tens més ganes d'acabar que de fer-la, no? I ells, en cap moment, van sortir d'aquest camí. Ells van apostar per la satisfacció personal, també. Sí, i al final, jo estic molt orgullós, però me'n faig creus de tot l'orgullosos que han d'estar ells i d'ells mateixos, no? Jo dono per sentat que ni crisi ni històries, que vosaltres feina no ens en faltarà. No hi ha millor currículum. Jo fiquen una foto, no hi ha millor currículum que dir, mira, he fet això. Hi ha tantes persones a Àfrica que avui en dia poden desplaçar-se gràcies a mi. I la feina suposo que estarà allà. Escolta, enhorabona, felicitats i gràcies per venir avui a divendres a mostrar-nos-ho. Gràcies. Dos quarts de 6 de la tarda, nosaltres farem una petita pausa i atenció, quan tornem, l'Espartac Peran estarà al costat del Xavi Coral, un terrassenc per excel·lència, i amb ell farem un recorregut per Terrassa per aquells llocs que val la pena visitar. Tornem de seguida, fins ara. De Terrassa, què tal, com esteu? Sou de quart, eh? Sí. Molt bé, benvinguts, Xavi Coral. Què tal? Per l'amor de Déu. Em fas una mica de por, t'haig de dir. Por no, aixeca't i abracem-nos. Sí? Va, avui sí. Saps el temps que fa, com ho esperàvem, això? Avui sí, avui sí, avui sí. Avui estàs justificat. No, encara no estàs. Encara no estàs. Però no, abans em volies abraçar cada dia no calia. Ara sí, perquè ara fa temps que no ens veiem. Mira com estic, però de puntetes de puntetes. Clar, perquè soc molt alt. Escolta, ja n'hi ha prou, no? Molt bé, molt bé, molt bé. Saps què passa? Que fa escalor una mica. Què? Com va la vida? Molt bé. Sí? Una mica nerviós d'estar aquí com a convidat del programa. Això no s'ho creuran, però jo els diré que és veritat. És veritat, perquè tu, quan presentes, saps tot el que passarà, ho domines tot, en canvi ara estic a les teves mans, i estar a les teves mans sempre és un perill. No, podria estar tot a les meves mans la resta de coses que faig durant la setmana en els pobles on vaig. Però en el cas de les recomanacions, tot està a les mans del recomanador. Ah, sí? Clar, perquè això és una responsabilitat molt grossa. Molt gran, molt gran. Però abans de parlar de les recomanacions, ho tens preparat. Saps del que has de parlar de Terrassa. No la treguis encara, perquè abans hem de parlar. Ah, de què? El que es diu trobar-me a faltar? Home, una mica sí, Espartac. Han sigut 6 anys de contacte diari i tu ets una d'aquelles persones que marques. Ets una d'aquelles persones que deixes empremta en les altres persones amb les que et trobes. Per bé o per malament, però deixem empremta. No, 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 m'estic emocionant. Continua. No, això, que sí, home, sí, clar, que et trobo a faltar. A més, pensa que cada dia tenia acció, ara faig un programa només un dia a la setmana, estic més tranquil·let, molt bé. Què sents? Què sento quan... Del trobar-me a faltar, diguéssim. No sabia com explicar-t'ho. Ja saps que no sóc molt sentimental, per això, Espartac. Ja, però com que avui t'estàs estirant, és que vull aprofitar i aprofundir amb el tema. No, alguna vegada sí que penso, ostres, amb l'Espartac, ara ens aniríem a menjar aquella botifarra en aquest poble. Com va això de menjar? Encara menges tant com menjaves o no? Veig bé, per això, et veig més primet, més... M'he engreixat ara, justament. T'has engreixat? No ho diria ningú, això. De bo, jo m'ho noto. Clar, perquè el canvi és molt radical, també. És a dir, has passat de mi a polítics, que són d'una altra espècie. Sí, els polítics són difícils. Tu ets difícil, però els polítics ho són segurament una mica més. Més que diguis això, vol dir que ho són molt més. Sí, sí, home, més que tu. Sobretot els polítics. Mira, un cop arriba el polític i tens el polític a davant, llavors ja no. Però tot el procés fins que aconsegueixes que el polític vingui al programa, vingui al Puntcat, en aquest cas, doncs és difícil. I, per tant, demana molt esforç de persuasió. Clar, tu i jo fotíem conyetes de tant en tant al programa, però ara allà al Puntcat...
costa més. Costa més perquè l'ambient és una altra cosa. Sí, home, esclar, fem unes entrevistes doncs, amb un contingut més, una mica més dens, no? I per tant s'obliga doncs, a estar una mica més seriós. Però vaja, en tant ens deixem anar, també. Els teus sogres ho troben bé, diguéssim, de la manera que fas el programa? Sí, sí, els agrada molt. Ho dic als teus sogres perquè els tens aquí darrere, estan justament aquí darrere. Els sogres. Potser mai havies tingut presents els sogres al mig d'un programa de televisió. Segurament no, mentre estava fent tele no, és veritat. Et fa posar això més nerviós, Xavi? No, en general tot, diguéssim, tots aquests nois i noies tan simpàtics, tots aquests càmeres i... Amb tanta pregunteta tonta... Va, home, anem per feina, vols dir que no tenim... Sí, sí, no, tenim feina, perquè a més a més... Escolta, però deixa'm dir-te que no m'has preguntat què faig avui al Puntcat. Però això tu ho deixo pel final, perquè els hi quedi al vespre... Ah, perfecte, perfecte. Perquè és important el Puntcat d'aquesta nit. Per poder fer una mica de... Ho farem, perquè a més a més sé que és especial. Recomanacions de Terrassa, ara sí, de totes, totes. Però pots treure la xuleta? T'ha agradat Terrassa, Espartac? Molt. Molt bé, ha reaccionat molt bé Terrassa. Et puc dir el per què? Per què? Perquè Terrassa, i ho he explicat aquesta setmana als espectadors, que Terrassa va ser la primera població de divendres. I era quan no en sabíem de fer aquest programa, si és que ara en sabem. I, per tant, després de ser la primera població, han passat 7 anys i les coses les fem d'una altra manera. I estic molt feliç perquè crec que hem... Ha anat bé. Sí, i sobretot amb el tema del modernisme que vam fer a la Masia Freixa el dimarts, no? molt ben acompanyats. La gent de Terrassa m'ho ha anat dient aquests dies, que estan molt contents. Sí, sí, a mi també em diuen que estan tots molt contents, molt bé. I ho celebro, sí, i tot el més petit. Per tot. Perquè és que tenim moltes coses a Terrassa. Clar, Terrassa se n'ha sentit a parlar molt perquè el Xavi Hernández ens ha donat molt nom. Exactament. I això ens ha ajudat molt. I l'esmeri. Ah, sí, senyor. Aquí a Terrassa es va inventar el pal de fregar. Exactament. Això ha ajudat, en fi, a moltes persones a no haver de trencar-se l'esquena. Això és real, eh? Vull dir, això és veritat. Hem fet moltes coses aquí a Terrassa. I ara jo te'n vull ensenyar algunes. Ara anem a passejar? Sí, si vols venir un cap de setmana. El primer que t'haig de dir és que tot el que explicarem, tot es pot venir a visitar, tot es pot veure i tal. Si entreu a la pàgina web de l'Ajuntament o de Terrassa Turisme, trobareu allà els horaris. És aquesta la pàgina? Terrassa Turisme? Terrassa Turisme, o, no sé, a l'Ajuntament, a la pàgina... Que tu havies estudiat això. No, home, vull dir que hi ha la pàgina de l'Ajuntament de Terrassa. Bé, eh? No, hi és a Terrassa Turisme, però dintre de l'Ajuntament també hi és la mateixa pàgina, em sembla. D'acord. Ara no m'ho facis dir, això. No, però escolta, Turisme està aquí a la Masia Freixa. Exacte, la Masia Freixa. Jo saps que la Masia Freixa és on vaig estudiar música? Vaig fer piano molts anys aquí, solfeig. El piano ho vas aprendre aquí? Jo quan era petit venia aquí a estudiar música, això era l'escola de música de Terrassa. Sí. Te feia una mica de por, eh? Quan venies petit, clar, venies aquí, entraves en aquest edifici, amb aquestes formes estranyes, i sempre estaves com una mica... Per l'orellera m'acaben de dir que ja ens hem carregat 5 minuts, és a dir, que ja anem tard. Doncs va, anem a passejar per Terrassa. Comencem a la plaça Vella. La plaça Vella ja heu estat. I tant. La plaça Vella és on passa tot en aquesta ciutat, és on es troba tothom. Jo t'haig de dir que, per exemple, vaig perdre bastantes hores de la meva joventut a la plaça Vella. Ara no hi passen cotxes, ara tot el centre és peatonal, el Sant Esprit, per exemple, que és catedral, per cert. Això a Mataró no teniu de catedral. No, la veritat és que no. Bé, és un lloc de trobar, és un lloc on tu passes bé. Una mica més amunt de la plaça Vella, arribes al Raval de Montserrat. Això és l'Ajuntament. L'Ajuntament de Terrassa. Aquí passen les coses oficials. En aquest balcó de l'Ajuntament és on s'inaugura la Festa Major, és on s'inaugura el Carnestoltes, és on passen totes les coses importants. A la mateixa Raval de Montserrat hi ha el Mercat de la Independència. A veure, tenim molt modernisme aquí a Terrassa, per això fem la Fira Modernista. O sigui, és molt fàcil anar pels carrers i descobrir molts elements modernistes que demostren que a començaments del segle XX doncs, va haver-hi molta força. Per exemple, això és la farmàcia Albinyana. Va començar sent una confiteria, després ara es va convertir en farmàcia. Però veus, és un edifici modernista també. Si tu passeges pel centre de la ciutat, vas descobrint que molts edificis són modernistes, perquè a començaments del segle XX això va ser una explosió. Perdona, per què parles? Perquè les imatges van molt de pressa. Això és la Torre del Palau, segle XII. Aquí és on va començar tot. Val. O sigui, Terrassa comença aquí, als peus d'aquesta torre. Van construir el castell i això és així? Aquí la ciutat. Hosti, I si continues passejant pel centre, això que et deia, no? Que hi ha moltes mostres del modernisme, això és la Casa Museu Alegre de Sagrera, per exemple. No? El senyor Sagrera, Alegre de Sagrera, es va fer construir aquesta casa. Ja veus que bé que vivien els industrials modernistes, perquè doncs, tenien molts luxes i molt macos tots. El Teatre Principal és una altra de les mostres modernistes. Va començar sent un teatre, després va ser un cinema, ara torna a ser un teatre. I, en fi, està molt bé, és un altre dels exemples. Però te'n podria posar molts més, eh? És el carrer Sant Pere, que és el principal carrer del centre de la ciutat. Tenim un centre peatonal, que és, jo crec, un dels millors centres que hi ha a Catalunya, perquè pots passejar per molts espais i sense veure cap cotxe. Que això al començament va costar d'entendre aquí a Terrassa, perquè tots els comerciants, per exemple, deien no podran venir els cotxes i aparcar davant de la meva porta. I ara no canviaria per res del món. Això és així. Ferran, tens una aigua? És que, com que em parles tan ràpid, jo crec que un glopet aniria bé. No, jo estic perfecte, eh? Què, que em veus que tinc set? No ho sé, però jo, si parlés així, tindria una miqueta de set. Però jo parlo de pressa sempre, eh? És una cosa... Veu, normal. Veu. Gràcies. Ha anat bé o no? Oh,
Val. Ferran, la guardem, que si tornés a tenir. L'espectacle encanta fer aquestes coses, aquestes coses que trenquen. Va, anem a... Hem parlat de la catedral. No, la catedral és una cosa... Val. És una cosa I ara vols parlar d'esglésies. Home, a veure, a Terrassa tenim una joia. Val. La joia més grossa que tenim, no te'n fa, és això que veuràs ara. Sí, home, sí. Parc de Vallparadís. Esglésies de Sant Pere. Eh? Les esglésies de Sant Pere són del segle V, eh? O sigui, allà ja hi havia els ibers, ja hi feien coses, els romans ja hi van fer coses, i a partir d'aquí no ha parat de fer-hi coses tothom. 15 segles... 15 segles que et contemplen, Espartac. Sí, amb aquestes, estic nerviós i tot. De Sant Pere, l'església de Sant Pere, l'església de Santa Maria, el temple funerari de Sant Miquel... I això, retaula? Retaules gòtics, murals medievals, en fi, hi ha de tot. I ara s'ha començat el procés perquè siguin declarades aquestes esglésies Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. Ah, sí? I jo crec que s'ho mereixen perquè realment tenen molts elements que les fan molt interessants i molt úniques dins de tot aquest retaule. Per exemple, és un retaule que és valuosíssim. O sigui que és un lloc on s'hi pot anar, s'hi pot visitar i t'hi pots casar. Molta gent a Terrassa s'ha casat a les esglésies de Sant Pere. I tu? Jo no. Vaig a casar-me en un altre lloc. On et vas casar, tu? No, és igual, no cal. No cal, és igual. Però quines... Noi... Em vaig casar aquí en una església d'aquí, més aquesta de la Sagrada Família. També molt maca, però no té aquesta força, que té les esglésies de Sant Pere. D'acord. Què més? Avancem una mica, potser, no? Sortim de les esglésies. Mira aquests frescos. No, és que és increïble. No, és que és una llàstima que no hi hagis anat. I hauries pogut anar. La setmana passada, per exemple, que estaves a Ripoll, que vas entrar al monestir de Ripoll, hauries hagut d'entrar a les esglésies de Sant Pere. Hauràs de tornar. Però tenim el temps que tenim i no... A més, està molt ben arreglat, molt ben museïtzat, i és una visita que és molt, molt interessant. El que et sap més greu és que tu, de Mataró, ho has conegut tot. Sí. La Capella dels Dolors, Santa Maria, etcètera, etcètera. I tu aquí no m'hi has portat mai. No, home, perquè no has volgut. Físicament, diguéssim. No has volgut. Tu sempre dius, és que Mataró té mar, vine a tu. Com si el mar ja et donés un valor per si sol. I és veritat que el mar és un valor. Però, i tot això que tenim aquí a Terrassa, és veritat. Clar. Valora-ho. Clar. Per tant, a més, estem molt a prop de Barcelona. A vegades a la gent de Barcelona li costa de sortir de Barcelona i anar cap a una altra ciutat, perquè els sembla que un cop travessen Collserola, allà ja ve la selva. No, allà hi ha ciutats. I Terrassa, per exemple, que havia sigut durant molts anys una ciutat bastant gris, és veritat, molt industrial, ara és una ciutat on viure i és extraordinari. Jo soc molt terrassenquista. No soc terrassenc, soc terrassenquista. Soc activista de Terrassa. Això ho heu d'aplaudir. Ara és un d'aquests moments que... Escolta'm, porta'm a un museu, per exemple. A un museu, home. A Terrassa tenim la seu del Museu de la Ciència i la Tècnica, sí, que està en el vapor Aymeric, Amat i Jové. Sí. És una altra joia del modernisme industrial, que, en fi, a part de veure com funcionava el vapor, o sigui, això estem parlant del 1900 i poc, el 1907 el van fer, aquest vapor. Clar, aquí, tu imagina totes aquestes naus industrials, que són molts metres quadrats, plenes de telers, amb una màquina de vapor que anava donant energia a tots els telers, un soroll que devia ser eixordidor, i que, en fi, permetia doncs, fer molts teixits llaners, vaja, originalment. Ara hi pots visitar com era originalment, però, a més, hi ha molts altres exemples d'indústria, de progrés, de moltes... Mira aquestes... Digues, finestrals. Finestrals. Això és el sostre, eh? Sí. Sí, sí. I que permeten que hi hagi llum natural dins de la fàbrica. Clar. Vull dir que era molt dur, però almenys tenien llum natural. El dilluns, amb en Màrius Serra, vam tenir tres de les persones que van permetre que Terrassa tingui el festival que té de jazz. Sí. Per tant, el tema del jazz ja el tindríem tocat. És un altre dels característiques de la ciutat. Sí. Però tu em vols parlar d'un altre festival. Sí, jo vull parlar d'un altre festival, perquè, a veure, tenim molta història, com ara t'he explicat, a Terrassa, però també mirem endavant, eh? I, per exemple, vull parlar del TNT, sí, que és un festival de tendències escèniques. Sí. Aquí, a veure, les noves tendències de teatre, per exemple, fan una mica de por. Sí, o no? Sí. Diuen, és una obra vanguardista, és una obra molt moderna, i dius, ui, això no ho entendrem. Bé, però això ens hi hem d'anar acostumant. També quan devien, al teatre principal, quan hi havien fet les primeres obres a l'any 1900, també devien dir, ostres, això és molt estrany. Clar. I, en canvi, ara doncs, són molt normals. Doncs aquí podem veure què és el que s'està fent en el nivell doncs, més avançat de teatre, d'actuacions al carrer, de tot això. Ja es fan coses dintre de locals, dintre de teatres, espais tancats, sí, espais tancats, però també pel carrer, o sigui que pots entrar-hi en contacte, pots veure què és el que es farà, què és el que es portarà. Això és una referència ja a nivell europeu,
I no només ve gent de fora a veure què és el que passa aquí, sinó que també dona la possibilitat a molts creadors terrassencs i catalans perquè puguin exhibir-se i ensenyar què és el que estan fent. Quan ho feu, això, dius? Això a finals de setembre. Finals de setembre. Sí. Bé, doncs un festival que també TNT. Destaquem. El TNT. Aquí mira, 29 de setembre, ja ho diu. Aquí tens la xuleta. Bé, m'agradaria també que parlessis dels Minyons. Tu no ets casteller? Sí, a veure, jo no he fet mai un castell, però és evident que qualsevol terrassenc doncs està molt orgullós de tenir una colla tan potent. Tenim dues de colles, deixa'm-ho dir, també. És veritat. Tenim els Minyons i tenim els castellers de Terrassa. Els castellers de Terrassa també són molt bons, però clar, els Minyons han sigut una cosa supersònica i, per tant, estem molt orgullosos i molt contents de que ens representin al nivell més alt del món casteller, tenint en compte que som una ciutat on no hi havia castells... Era terra castellera, sí, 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 sí. Doncs són tan supersonis que és evident que hem de fer entrar algú dels Minyons, et sembla? Home. Doncs un aplaudiment per ell, que és en Cesc Poch, president dels Minyons. Benvingut. Escolta, de seguida, imatges, perquè la gesta de la temporada passada dels Minyons de Terrassa, espectacular. Però tenim la Masia Freixa, i aquí davant hi va haver un castell important a finals d'any, no? El 3 de 10 a Folre i Manilles. Sí, vam fer el 3 de 10 aquí davant la Masia Freixa, també amb la idea aquesta de lligar castells i modernisme, de buscar espais emblemàtics de la ciutat. I la foto és impressionant, I de sumar. Nosaltres som una ciutat que ens convé molta autoestima i en aquests dies ens n'heu donat moltíssima. No? Som de l'àrea metropolitana, era una ciutat industrial, grisa, però té una mà de color brutal, una potencialitat. L'hem volgut fer... Ja fa dies que busquem, temps que busquem aquestes fotos de castells amb símbols de la ciutat. També en fem una diada que en diem Diada del Patrimoni, i les de la Seu de Gat, les de Sant Pere. Cesc, Xavi, mireu aquestes imatges. Només queden l'acotxador i l'enxaneta. És l'èpica, és el moment més gran de la història dels castells. A punt de col·locar-se ja l'acotxador, el fan, el tenen, el carreguen. Minyons, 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 Minyons! És el moment més gran de la història dels castells. Escues. Perquè això és molt més que guanyar una Champions. Bueno, a mi se'm posa la pell de gallina encara ho veig. Això t'ha passat, eh? És home, així, eh? Sí, cada 22 de mes encara me'l poso. Ara fas 7 mesos que el vam fer. Jo ho explico de la següent manera. Mira, amb tota la història de castells que portem 200 anys, nascuts a començaments del segle XIX a Valls, s'havien descarregat 5 castells de 10. I en un any, els Minyons en vam descarregar 5. No? Quan algú em diu, això és com guanyar la Champions, no, és com guanyar 5 Champions. L'efecte és... Clar, la sensació és brutal. I això demostra que aquí darrere ja... És a dir, quan s'aconsegueixen gestes com aquesta, que ja no hi ha límits? Perquè vosaltres ja esteu pensant en castells nous. Sí, clar, algú diu, escolta, això es pot repetir, diguem. Si ho hem fet, clar, es pot repetir, perquè no és impossible. Tardarem anys, tardarem menys... Jo dic que el món va accelerat i el món casteller va acceleradíssim. Els primers de Terrassa, que vam néixer l'any 79, per veure com es feia un folre, s'havia d'anar a Valls. Clar. Sí, sí, sí. No? I si no hi eres aquell dia, no el veies. I tenies una foto, i l'endemà del 4 de 10, l'endemà, el vídeo del 324 tenia 1.200.000 visites. Sí, clar. Mira, Xavi, les imatges que demanaves aquí les tens, eh? No, no, és preciós, que no és impressionant aquesta composició. Clar, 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 clar. Tot comença el 1979. Això comença el 1979. I és aquella història de fer colla, de fer unió, de fer ciutat, que és la imatge que estem veient ara. Els Minyons és una de les entitats que més ha contribuït a integrar i a fer ciutats, sí, sí. Sí, bueno, les colles castelleres són molt, molt plurals, i nosaltres volem ser com la ciutat. N'hi ha d'alts, de baixos, de gordos, de prims, hi ha molta... Van nois, noies... De fet, un dels elements... Anem aquí. De la gran aportació dels Minyons, és a dir, nosaltres naixem fora de la zona tradicional, quan neixen els Minyons, també amb alguna altra colla, Bordegassos de Vilanova, altres colles que neixen, però nosaltres som dels que hi posem més força, és la incorporació de la dona... Justament quan naixeu.
incorporeu la dona quan formeu la colla. Sí, sí, amb absoluta normalitat, quina naturalitat. Fins i tot vam tenir, al cap de 2 anys, hi havia una colla només de dones. Uh-huh. I això, en algun àmbit del món casteller, deia, home, sacrílegs. Vosaltres no, ho feu, però, el 79... Deixa'm dir una cosa, sí, molt important. Sí. Però els castells, hi han 2 secrets, perquè els castells han fet l'arrencada aquesta. Clar. Brutal, a part que el país avançat i tot això que ens passa ara. Però perquè a les dones pesen menys, clar, i estan igual de fortes. Sí, senyor. Això també mereix un aplaudiment. És de savi incorporar-les. I per fer castells han de ser molts. I si teníem, si la meitat de la població... La meitat de la població l'elimines. L'elimines, era més avorrit i ens en perdíem la meitat. Molt ben vist. Els minyons ho fan el 79 i les colles importants, on hi ha terra de castells, ho fan el 92. Imagina't, fins i tot costa de que ho vagin assimilant les altres colles. Bueno, clar, diguéssim, sí, amb tot el respecte, jo tinc molt respecte pels ballencs, els vilafranquins i els gans de Tarragona. Són generacions i generacions. I quan el besavi ha fet castells, és que és així. No, això pesa molt. I, per tant, els canvis... També, esclar, quan, nosaltres aquí, quan inventem, diguéssim, inventem sobre la nostra imaginació. Allà, quan inventen... Clar, fins i tot algunes coses de les evolucions tècniques, algú deia és que si el segle XIX, per exemple, nosaltres quan vam fer el primer 2 de 9 amb folre i manilles, nosaltres no posaven les crosses de sota... Normalment nosaltres posem noies, tot i que encara molts llocs encara posen nois, a sota les aixelles dels terços. Uh-huh. Però deien és que el segle XIX no es feia. I si el segle XIX no es feia... No es feia, nosaltres ho vam fer la primera, tu, i patapam. I va funcionar. I va funcionar. Ara, evidentment, ho fa tothom. Aquestes milions han sigut pioners, hi ha molts castells que han fet els millors per primera vegada. Un llistat, la primera colla en assolir el castell de gama extra el 2 de 9 a Folre i Manilles, això va ser el 93. La primera colla també que va aconseguir descarregar el primer 3 de 10 de la història dels castells, ho aconsegueixen el 98, el 2002, el 2014, el 2015, i podrien continuar. Molt bé. Sí, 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 bueno, i ara... El que deies tu abans, és dir, algú diu es tornarà a repetir, per mi més quan es tornarà a repetir, que jo penso que no tardarem molts anys que això es torni a repetir, és imaginem noves coses. Mm-hmm. És a dir... Però a veure, n'hi ha algun, allò que no s'hagi fet mai de la vida i que... Però això ho parlem de nit i amb una cervesa. Ah, bé, clar. Ara, aquí davant de la tele... Però, vols donar pistes, no? Molt bé. Però, evidentment, esteu clar, treballant això. La gent pensa, de dir, si hem arribat aquí, té sostre? Jo dic, no té sostre, és a dir, com que... I si això va molt ràpid, jo penso que veurem. Penso que al món casteller veurem coses. Cesc, moltes gràcies. I com que sóc cap gros, i dels capgrossos de Mataró, força casteller. Molt bé, gràcies a vosaltres. També dels que teniu buscats. Molt bé, per anar cap allà. I demanem que entri en Ricard Rivera, del Cinema Catalunya. Alerta, perquè això, com estàs? Hola, què tal? Com estem? Programa. Hola, Xavi. Tot bé? El Ricard. El Cinema Catalunya de Terrassa, deixa'm dir, Xavi, que celebra enguany el seu centenari, digues. No, deixa'm dir que va ser professor meu durant molts anys, el Ricard. Us coneixeu fort, home, i tant. De fa un quant temps. Ricard és un d'aquells professors bons. Gràcies. Bons, d'aquells professors que explicava bé, que t'agradava d'escoltar-lo, que tenia molta passió. Ja ho veuràs ara quan parla igual que jo. Sí, de pressa em sembla que sí. Tenim el mateix quart. Començarà parlant en Xavi, però, perquè el Cinema Catalunya, ja has anat tu a veure alguna de les pel·lícules, Cinema Centenari, això és molt difícil d'aconseguir, Sí, home, pensa que a Terrassa van desaparèixer. Teníem uns quants de cinemes a la ciutat, van desaparèixer tots, només va quedar el Catalunya. I, a més, està bé perquè fan una programació molt ben pensada. Ricard, com s'aconsegueix això? Com s'aconsegueix? A veure, intentant fer un tipus de pel·lícula entre les que no es pots triar, que sigui equilibrada, no? Que sigui apta a partir d'un cert nivell de qualitat que creiem que és indispensable, i per dir aquí, bueno, tens un àmbit on escollir, un àmbit on programar pel·lícules i un àmbit on pots decidir que no sempre pots. Totes són bones. La gràcia del Catalunya és que totes les pel·lícules són bones. Mm-hmm. Per tant, és una garantia, vas allà i doncs, saps que la pel·lícula estarà molt bé. Perquè ara, actualment, com organitzeu la setmana? La setmana, bàsicament, les estrenes d'aquest país són divendres, per tant, divendres estrenem o no estrenem, depèn de l'èxit de la pel·lícula dels dies anteriors, i els dilluns fem una reunió i diem, bueno, com anem el cap de setmana? Com anem aquesta pel·lícula, econòmicament, què diu la gent quan surt, li agrada, no li agrada, què carai ens expressa, i a partir d'aquí decidim si canviem de pel·lícula o mantenim la pel·lícula que ja... Bueno, tenim dues sales, doncs, o canviem les dues pel·lícules, en canviem una, no en canviem cap. Al Cinema Catalunya, el 2015, hi van anar 60.000 espectadors. Sí. A mi em sembla molt. Això per un cinema és molt, realment? Està bé. La veritat és que no, en aquest sentit no ens podem queixar. Si vem les estadístiques de cada cap de setmana al rànquing, estem en una bona situació i tenim un públic fidel, que és molt important. Penso que tenim una part de la gent, com deien Xavi, sense voler allò, creure'ns-ho, que ens ve a veure perquè sap que li agradarà la pel·lícula més o menys, que farà una pel·lícula que serà del seu grat.
M'imagino, ens veuen de moltes poblacions que han vist precisament el tancament de molts cinemes, no? I quan t'escolten, que vosaltres heu aconseguit celebrar aquest centenari, deu caure com la llagrimeta dient nosaltres no ho vam poder aconseguir i aquell cinema preciós en molts casos doncs no va tenir continuïtat. Clar, aquí darrere també hi ha d'haver algun secret per part vostra. Un aguantar moltes vegades que dius és que ara realment tancaríem nosaltres. Però és que hi ha dues coses. El cinema és un cinema que gestiona una ciutat municipal. Fa 15 anys va passar a mans de l'Ajuntament. Aquest cinema era l'únic cine que era al centre. Es van tancar tots. Per tant, hi va haver una aposta per part de l'Ajuntament que lligaria amb una aposta audiovisual de més gran abast, no? D'altres àmbits i d'altres qüestions. I a partir d'aquí s'intenta això, s'intenta mantenir la part d'ingressos econòmics amb la part de la qualitat del servei a l'hora de les pel·lícules. Aquesta setmana nosaltres us estem dient que vingueu al cap de setmana a passar-lo a Terrassa, que hi ha festa grossa amb el modernisme, els Minyons hi actuaran, però també podeu anar al cinema, podeu aprofitar per anar a visitar aquest cinema centenari. Què hi feu? Què proposeu? Per la festa modernista farem dos passis d'un mig metratge el dissabte a les 7 de la tarda, el diumenge a les 4 de la tarda, que és L'herència de l'avi Gisbert, que és una pel·lícula actual però muda i fent homenatge al cine còmic de començaments del segle XX. Les primeres pel·lícules còmiques, no? Les primeres pel·lícules còmiques, exacte. Tenen un programa per celebrar aquests 100 anys de història important, la projecció d'això de grans pel·lícules de la història del cinema, també una exposició de programes demà. Ricard, ja que et dic aquí, aprofitant també en Xavi, clar, és que Terrassa té l'Escola Superior de Cinema i Audiovisuals de Catalunya. Sí. Me n'hauríeu de parlar, també. Bueno, doncs és un... Sí, ara mateix, si tu vols dedicar-te al cinema i vols ser director de cinema, o vols ser director de fotografia, o vols ser, en fi, qualsevol àmbit que tingui a veure amb el cinema, doncs la referència és aquí, és l'ESCAC, d'aquí ja ens ha sortit el Juan Antonio Bayona, per exemple, que ara ens anem a parlar tant, doncs ha sortit d'aquí. I la Marc Coll, i el Quique Maillo, i, en fi, molts d'altres noms que ara són molt coneguts que han estudiat aquí. I això també demostra la tradició de cinema que hi ha a Terrassa. No, i que és un centre de referència, que és una de les millors escoles d'Europa, si no la millor d'Europa. Per tant, l'ESCAC és allò un lloc bàsic per anar a estudiar. Actualment tenen al carrer Colom uns edificis, una plaça, i allà fan les seves classes, venen aquí. Has fet un festival, a base de fer un festival, durant uns anys, conjuntament amb l'ESCAC. Penso que és un punt molt important, clau, per aquesta aposta audiovisual que es fa des d'aquí. I més Terrassa, teniu més coses interessants al Parc Audiovisual de Catalunya, també. Això està a les afores ja de Terrassa, de Terrassa sortim cap a Mata de Pere, al peu de la Mola, ja ho veus. Això era un antic hospital on el van fer als anys 50 i era per gent que tenia problemes respiratoris i, doncs, en fi, va quedar abandonat i s'ha convertit en el Parc Audiovisual de Catalunya. Aquí hi ha uns platós immensos on hi han gravat molts programes que veiem a la televisió, doncs s'han gravat aquí, pel·lícules també s'han fet en aquests platós. I, a més, és el Centre de Conservació i Restauració de la Filmoteca de Catalunya. Sí, l'arxiu està aquí, tot l'arxiu de la Filmoteca de Catalunya es troba aquí a Terrassa, en un edifici nou que s'ha fet al costat de les antigues edificacions de l'Hospital del Tòrax i dels platós nous que també s'han fet. Ricard, moltes gràcies i força al cinema. Sempre bé. Gràcies per treballar. Adéu. Xavi, ara ha arribat el moment que has vingut a parlar. Què tal, què tal ho he fet? Has fet bastant bé. O sigui, tu que has vist durant 7 anys molts recomanadors, què et sembla? La teva diferència amb la resta de recomanadors és que tu m'has trepitjat 3 vegades i normalment un recomanador no ho fa. És a dir, té molt de respecte al presentador. Clar, però jo primer que et conec molt i segon que també soc presentador, llavors, per tant... Clar, això és com un duel. És un duel. Tan, tan. Jo ara no podré parlar, per tant, no trepitjaré si parlem del Puntcat. Ah, Puntcat. No, res, que avui tenim un nou Puntcat. Digue'ls. Allà, tenim un nou Puntcat aquesta nit i parlarem d'un tema que no n'hauríem de parlar. O sigui, el millor seria que no n'haguéssim de parlar, però n'hem de parlar, que és aquest masclisme que envolta el món de la política. Estem farts de veure aquests insults que moltes vegades reben polítiques dones, només pel fet de ser dones. I, per tant, jo crec que serà molt interessant perquè reunirem en el plató a la Inés Arrimadas, de Ciutadans, a l'Anna Gabriel, de la CUP, a la Neus Munté, de Convergència, o sigui, tres polítiques de tres ideologies molt diferents, però que tenen en comú que això, que han patit en algun moment o altre insults masclistes. Amb elles analitzarem per què es dona aquesta realitat, com ho viuen i quin tipus de solucions hi pot haver. O sigui, que per tant estarà bé veure això, són tres persones que normalment, sempre que estan juntes,
es confronten. Molt, com diràs. A veure què passarà. Clar, clar, què passarà. Doncs, avui no descartem una altra sorpresa d'última hora, que s'hi incorpori encara algú, ja ho veurem. Avui el Puntcat després del Polònia. Doncs jo t'he d'explicar que la setmana que ve, ara marxant de Terrassa, anirem a Girona. Ah, molt bé. I sempre, com que anem a les poblacions perquè hi passa alguna cosa, és l'època de Girona, temps de flors. Home. Per tant, la ciutat preciosa. Sí. I el que us proposem és que ens envieu fotografies a tv3.cat/divendres, fotografies que han de ser originals, i el que aconseguireu, doncs, un cap de setmana fantàstic al Vilar Rural d'Arnes, a la Terra Alta. Ja ho sabeu, tv3.cat/divendres. Noi, em deixareu tornar ara l'altre dia? Ara em sap greu aturar-ho, això. Sí, clar. Sí. Per acabar-ho, allà tens l'Helena. Home. Acaba aquestes recomanacions, va. Doncs, Helena, endavant amb el programa. Disfruta molt d'aquest divendres i sigues comprensiva amb l'Espartac, que ja saps que l'Espartac és l'Espartac. Xavi Coral. Xavi Coral, moltes gràcies. Comprensiva, però si soc molt comprensiva, jo. Quins records, aquestes converses, aquests rifirrafes, Espartac Veran, Xavi Coral. Xavi Coral, aquesta nit, al Puntcat, parlant del masclisme a la política. I de política també en parlem nosaltres ara mateix, amb tot el que ha passat en les últimes hores, els posicionaments dels partits, els canvis de lideratge... Bé, el més destacat d'avui ha estat el que ha passat a Esquerra Unida, que s'han mostrat contundents i prop d'un 85% han dit que sí, que volen presentar-se amb Podem a les pròximes eleccions generals. Aquest és un dels moviments del dia de cara al 26J, però n'hi ha d'altres, com per exemple un principi d'acord per retallar despeses electorals i també, en parlarem aquí a la taula, les primàries de Convergència que serviran també per escollir candidat. Qui serà? Quin serà també el nom d'aquesta convergència? S'ha de canviar, no s'ha de canviar, de tot plegat. En parlarem ara mateix amb Manel Cuyà, Sílvia Soler, Christoph Aranza, Xavier Fina i Pere Mas. Però abans farem una petita pausa. Podeu anar al lavabo, torneu i ens hi posem. Fins ara. Moltes gràcies al públic que avui ens ha vingut a veure, concretament des dels Arcs, la residència assistida de Pineda de Mar, i aquest senyor amb el barret carbassa, que no ens ha passat desapercebut i que segur que els seus amics... Bravo! Segur que els seus amics els hi ha dit: avui vaig a la tele, però no només vaig a la tele, avui em veureu per la tele. Sí, senyor, moltes gràcies a tots. Bona tarda, senyors i senyora. Com dèiem, hi ha novetats amb aquest front comú que es perfila entre Podem i Esquerra Unida de cara al 26J. Però abans mostrarem una imatge que també ens ha cridat l'atenció. El protagonista és Mariano Rajoy, amb aquestes ulleres de realitat virtual. Se les ha posat amb motiu del 40è aniversari del diari El País i li permetien veure una exposició virtual de l'accident de Fukushima. Al marge d'aquesta exposició, el que està clar és que és una imatge més que s'afegeix a la campanya, que bé, precampanya, però ja estem, ja hi som, amb imatges, amb líders que tornen als platós de televisió, i el que veurem, perquè això torna a començar. O sigui, la frase aquella de si no volies caldo dues tasses, aquesta és tan adequada, perquè no només és hi haurà una altra vegada campanya electoral, sinó que serà més llarga que mai. Perquè, clar, fixa't tu, fins al 26 de juny, què hem d'estar veient, senyors amb ulleres? I se les enginyaran al màxim per intentar que sigui la foto que transcendeixi a les portades dels diaris. Amb en Rajoy em passa una cosa, que és que m'està començant a fer por, de veritat. Perquè sí, por. Perquè trobo que ens ha enredat a tots, per dir-ho així. No, ara, el tonto o lo tonto? No, m'explico. Com el Madrid a la Champions, que estava allà amagat. Unes declaracions dient que a ell no li agradaven els debats electorals, perquè s'han de preparar, i no, això és un rotllo, no? Llavors, clar, la gent, uns quants que vam sentir allò, van dir: però què diu aquest home? No? Quines bestia està dient? Però immediatament li vaig donar la volta i vaig pensar: deu haver-hi molta més gent que això li resulta simpàtic. O sigui, que ell digui quin rotllo anar amb un altre. Tota la gent del món. Perquè a mi no em va semblar bé i a tothom. Perdona. Això no només ho ha dit ell, sinó, i també hi ha resultat simpàtic, sinó que ho va dir, el primer que ho va dir va ser el ministre de Justícia,
que va parlar de dar la lata. O sigui, si farem no fatiguen. La campanya ha de ser més curta per a no dar la lata. Sí, sí, sí. I després ho va dir el rei, que volia una campanya més austera, que em sembla que també en parlarem, i a més, curta. I jo em pregunto, i què vol dir això de curta? Les campanyes no han de ser ni curtes, ni les campanyes han de ser interessants. I hi ha d'haver debats, hi ha d'haver discussió. Hi ha d'haver discussió i és, a més, una de les parts fonamentals d'una democràcia i d'unes eleccions. I, per tant, no es pot tractar d'aquesta manera, i la mandra, i la lata, i no sé què. Els polítics tenen l'obligació de fer les campanyes interessants. Sí. I tens tota la raó de que això... hi ha un públic que és receptiu en aquestes idees. Sí que és veritat que són llargues, sí que és veritat que són cares. Escolti'm, jo cares ja les abaratirem. Però llargues, el que vostè ha d'exigir, no és que siguin curtes, sinó que siguin interessants mentre siguin llargues. Però, si em permeteu... Tu, Sílvia, de fet, ara quan has començat dient que era llarga, també. És a dir, tots participem una mica d'aquesta queixa i alhora... És que el ministre català i el rei i el Rajoy es refereixen a la campanya dels 15 dies. O sigui, la campanya no la reduirem. Escolta'm, que estem en campanya ja fa un any. I això ens agrada o ens fa mandra? No, ni mandra ni res. No ens agrada, que és molt diferent. No ens agrada. A mi no m'agrada estar en campanya. A mi no m'està malament. Jo ho trobo... Perdona, he dit que tothom estava d'acord amb el Rajoy, perquè és aquesta cosa de... És campechano, diguéssim, aquesta mena de sensació de persona propera que ha anat propiciant en les últimes setmanes. Si tu penses en una persona que està a casa i que diu és que ara hauria d'afrontar un debat electoral, estudia't els temes, sàpigues, fes amb un sparring, això realment és un... Perdó, és un cunyàs, pensar-hi a priori. Però, sobretot, per un personatge com ell, que ho assumeix des de la posició del líder a batre, ell és el que hi té a perdre en un debat. Entre altres coses, perquè un senyor que ni concedia entrevistes en el seu moment, fins que no li ha interessat, ni participava en debats, ni donava conferències de premsa, ni responia a preguntes de periodistes, ni era transparent, ni era assequible, ni bla... Tot el que ja sabem de Rajoy. Per tant, en el seu cas, sap que aparentment només hi té a perdre en un debat. I per això hi va enviar a l'última campanya electoral una cosa que no s'hauria hagut de permetre mai, que és la seva número 2. Ara veurem com se les empesca. Una cosa... Una cosa que no s'hauria de permetre mai. No s'hauria hagut de permetre. Ara veurem com se les empesca, perquè ara ja no hi ha la trampa de la representativitat. A les últimes eleccions, aparentment, com que el Podem i Ciutadans eren partits que no tenien representació parlamentària, es podia entrar en la dinàmica de dir, no, és que jo no discuteixo amb aquests. Ara hi ha de discutir. El colorido de les nostres campanyes, al teu país també han passat, això? Mira, quan he vist les gafes de Rajoy, he pensat, ma la vida és fascinante, però... hay que mirarla a través de las gafas correctas. Y esta imagen en final de dos legislaturas, donde el más grande problema de Estado español fue el respeto de derecho de Cataluña, respecto de autodeterminación de catalanes, pienso que es una imagen que reasume exactamente esto que era hoy, con toda su simpatía. Yo espero que por la Polonia de esta noche tienen ya... Tenia gafes, o si no, debemos aquilar. Mira, de moment el que ja tenim és els memes de la nostra corresponsal a Twitter, si els vols veure. Ah, molt bé. Sí, digues. Porque creo que es una imagen que es una síntesis de una actitud, de una relación con ciudadanos. De viure Matrix, de viure... Exactament. Aquí el tenim, veient la caiguda d'un meteorit, o en l'anterior, com vèiem, en una reunió amb els mandataris europeus. Aquestes són les dues imatges que ens envia la nostra corresponsal a Twitter, Dolors Boatella. Home, aquesta és activa amb això. I tant, home, té milers de seguidors. Bé, i deixem la realitat virtual i tornem ja a la realitat del dia, com dèiem, el front d'esquerres que li pot prendre el segon lloc al PSOE. És gairebé ja una realitat, no el fet que li prengui aquest segon lloc, però sí que sembla que hi haurà aquest front, perquè un 84,5% de les bases d'Esquerra Unida han votat a favor de l'acord amb Podem. Ara falta que la direcció del partit això ho ratifiqui aquest dissabte, però en qualsevol cas sí que aquesta podria ser, i això ja ho deixo sobre la taula, la clau de volta del que pugui passar a nivell d'aliances i moviments, i de qui acabi en definitiva governant a partir del 26J.
Ara, no, ara hem de fer d'oracle, eh? Ara... En principi, sí. Vull dir que, en principi, l'element que pot variar molt en aquestes pròximes eleccions respecte als resultats anteriors és aquest. Jo crec que els altres diuen, no ho sé, jo no hi entenc prou, però diuen que la cosa quedarà força igualada. Llavors, clar, jo, si fos votant espanyola d'esquerres... A veure, què faries? No, votant espanyola d'esquerres... Sí. Sí. Si jo fos espanyola, pensaria que, aquest canvi ja dona per bona aquesta repetició de les eleccions, perquè Esquerra Unida va ser un desastre presentar-se en solitari perquè va perdre la majoria de vots per les coses del repartiment. Exacte. I Podem doncs, es va quedar que li faltava una mica d'empenta. Per tant, em sembla una bona idea. Mm. És a dir, si jo fos espanyola estaria content. Sumaran aquests 5 milions de Podem amb el milió d'Izquierda Unida, acabaran sumant 6 milions o un i l'altre poden acabar restant. Jo crec que no es pot analitzar així exactament. Jo crec que hi ha una dinàmica que, per una banda, no pot sumar, perquè si sumes no surt, perquè hi ha gent que d'Izquierda Unida que mai a la vida votarà a Podemos i gent de Podemos que li costarà votar a Izquierda Unida, això succeeix. Però sí que jo crec que hi ha una altra idea més important, que és que a la gent li agrada... A mi en general no, però a la majoria de gent li agrada guanyar opcions, votar accions, votar candidats guanyadors. No? Sí, és a dir, que quan tu votes sigui possible que el teu candidat tingui aspiracions de governar. Clar. Evidentment això, Izquierda Unida, no ha passat mai, en Podemos ben bé tampoc, tot i que hi havia una certa esperança, en canvi, segurament aquí sí que pot fins i tot arreplegar vots del PSOE perquè l'opció que es preveu hegemònica de l'esquerra, sigui aquesta. Després hi haurà un altre problema, que és governar, perquè, evidentment, per formar majoria caldrà de la complicitat del PSOE. I jo crec que el que han de fer aquesta nova aliança és insistir que el PSOE el que farà és aliar-se amb el PP i fer la gran coalició, i per tant, que si volem un govern d'esquerres, el que cal és votar en aquesta coalició. Jo parlava en terme de no malbaratar vots, simplement. Sí, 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 vull dir que un votant de Soria que va votar Izquierda Unida va veure que hi havia no sé quants milers de vots i que tot i així no s'obtenia representació, no hagués tornat a votar Izquierda Unida, suposo. No, i ara... no, no, a veure, no. Que no, què? Sí o que no? Que no. Que jo el que crec, difereixo de tu, Xavier, i de tu, Sílvia, és que el votant d'Izquierda Unida, com el de l'antic PSUC, o sigui, és un votant fidelíssim, fidelíssim, que sempre vota. Que sempre vota, i la prova és que sempre sumes i pop, sempre surten els mateixos. Per tant, si s'ajunten amb Podemos i els diuen que han de votar a Podemos, segurament que anirà a votar a Podemos, per tant, sumaran... I és molt probable. Una altra cosa és que els de Podemos es passin al PSOE, per exemple, que tampoc no ho veuria clar. Però jo penso que aquesta unió pot fer mal. Pot fer mal, vull dir, en el PSOE, i pot fer mal... Pot anar bé, vols dir, per ells, no? Per ells, amb ells, amb ells. Jo estic bastant d'acord amb el que diu el Xavi Fina, perquè pensava que ens va parlar del valor de la unitat, que la gent no només li agrada votar una opció guanyadora, sinó aquí l'experiència de Junts pel Sí i totes les discussions que les han envoltat, ja no cal que les recordem, tothom les té present. De manera que aquesta idea de dues persones que poden unir esforços, que vagin junts, al marge de les qüestions aritmètiques, perquè efectivament hi ha unes qüestions llargues d'explicar relacionades amb la distribució de vots i la llei d'ONT, que fan que aquest milió de vots que té Esquerra Unida es perdin. I que aquí ja només sumant-los donin molts més escons. Jo crec que hi haurà, efectivament, un efecte de... Home, és viable que aquests guanyin, no només superin el PSOE, sinó que guanyin les eleccions, encara que sigui pels pèls. A veure, a Catalunya en tenim dos exemples claríssims. Pels pèls, però van guanyar l'Ajuntament de Barcelona. I pels pèls, però van guanyar a Catalunya, les últimes generals. Llavors, poden guanyar i no tenir prou vots per ser una opció governable, fins i tot amb el suport del PSOE. Ja ho veuríem, però no crec que sigui tan descartable, segons com vagin les coses i es redistribueixin els vots, que la sensació que són una alternativa, algú digui, escolta'm, doncs anem a votar aquests a veure què passa. No sé, jo com que no soc ni espanyola ni d'esquerres... Jo no voto en general. Però sí, estoy de acuerdo con Pera, que la gente necesita un señal de cooperación. Yo pienso que en estas elecciones hay que esperar algo más. Son elecciones cuando se debe recuperar una confianza. Y un poco la... Victoria Camps creo que decía que la democracia necesita una única virtud, que es la confianza. Y si no la se construye cada día,
La democràcia no funciona. I la confiança no creus que es pot haver perdut en algun percentatge en el moment en què la classe crisi. Política no s'ha posat d'acord, per tant, no ha negociat, que és, diguem, una de les essències de qualsevol polític, l'art de negociar, i que ens facin repetir les eleccions? Mira, mirando Estado Español, en realidad, la crisi de confianza no es solamente la repetición de elecciones, que en este caso no es la fiesta de democracia. No. Es una salvación, es un fracaso. In extremis. In extremis. Es esta foto de Rey inmóvil que firma. Pero yo creo que la falta de confianza, la pérdida, la crisis de confianza es mucho más larga. Son dos últimas legislaturas, esta larga, muy cortita, de un gobierno, de un partido que ha puesto gafas de una realidad virtual y que ha llevado a esta situación. Y recuperar esta esencia de democracia, que es la confianza en clase política, en la fuerza de bien común por el cual todos son responsables. Y no es fácil, no veo bien cómo se puede hacer en un tiempo tan corto como este. Y además, nosotros esperamos vacaciones ahora. Todos sí, ya pon aquel cap de semana San Joan. Y no, San Joan, que todos esperamos de tener algunos días libres. Yo subrayaría primero una idea, que es la idea de la ilusión. Yo creo que, a part de confianza, etc., pot fer-li il·lusió a molta gent. I una altra dada que ens hem saltat, perquè heu parlat de l'Ajuntament de Barcelona, una dada important és que aquest experiment a Catalunya es va fer i va ser un experiment guanyador. És a dir, a Catalunya, qui va guanyar les eleccions del 20 de desembre... De quedar en primera posició. Sí. Jo em pensava que el guanyador era el que quedava primer. Sí, però guanyador amb una xifra molt justeta, vull dir. O sigui, a Barcelona són 11 de 41... No, parlaves de Catalunya, no? I a nivell de Catalunya són, crec recordar, 13 de 45. Ara ho dic molt de memòria. Però que queda primer és el que guanya, no? Sí, però vull dir que no és... No és el mateix quedar primer amb 25 que quedar primer amb 13. No, no. És que, efectivament, són els primers, però el segon i el tercer estan molt a prop. Però que jo crec que ja signarien tots ells. Ja signaria Pablo Iglesias i Garzón, signarien de quedar primers com fos. I, per tant, jo, que soc d'esquerres, ningú s'ha declarat ni d'esquerres ni de dretes, jo soc d'esquerres, i no sé si soc català o espanyol, o estic... Espanyol, en tot cas, no? Si soc alguna cosa, soc català. Però el que sí soc és votant espanyol, com tots vosaltres, de fet, no? Com tots nosaltres. I jo, com a votant a les eleccions espanyoles... Aniràs a exercir... Que és una bona notícia aquesta unió, com a votant espanyol. Després hi ha una altra. No, que jo crec que també, en això que deies de la il·lusió i la confiança, serà molt important com es gestioni l'acord que pugui haver-hi, estem donant per bo un acord, és a dir, com es faran les llistes i quina posició ocuparà cadascú les llistes i qui s'integrarà a aquestes llistes. O sigui, no és el mateix posar el Garzón de número 2 per Madrid que posar-lo al 5 perquè algú considera que ha d'anar al 5è. No és el mateix posar un independent al número 3 i sobretot amb els punyals que s'han clavat anteriorment a diferents territoris, a tot Espanya em refereixo ara, els d'Esquerra Unida, els de Podem, a l'hora de confeccionar llistes i d'altres petites trifuques. Això ha de pesar, d'alguna manera. Serà interessant de veure com queda efectivament la numeració dels diferents líders, perquè hi havia aquest efecte que volen, que Podem justament ha defensat, que és l'efecte cremallera de home-dona, home-dona. Per tant, al tercer lloc ja s'havia dit que aniria l'Errejón, de fet això ja s'havia dit, i per tant hauria d'anar cinquè. I vol anar a Madrid, a més, no vol anar a un altre lloc perquè la tecnologia d'anar a Madrid. Si vols deixar un missatge positiu, poses el d'allò de tercer i poses un independenta de segon. Ja veurem a veure com acaba concretant-se. No serà fàcil, però estem parlant d'això. El que s'acaba de concretar ja avui és que sí, que es gastarà menys i que s'ha decidit. Amb el que sí que s'han posat d'acord és que es reduiria amb el que és el tema dels cartells. Jo crec que fins i tot els ha semblat ja que això ja és més obsolet, el tema dels cartells, estem en l'era digital. Això ja fa temps que funcionava, eh? O sigui, la crisi econòmica, la limitació que s'ha donat per al finançament, raros en els partits, etcètera, etcètera, el fet que els bancs vagin molt alerta de donar crèdits a uns partits, i sobretot quan no hi ha el bipartidisme, per tant, no hi ha uns que són segurs i, per tant, no saps si aquests diners es podran tornar o no,
i a més hi ha hagut exemples de diners que s'han perdonat, directament els bancs han perdonat amb un partit tot això, jo penso que això ja fa temps que funciona. O sigui, aquells grans cartells que hi havia a campanyes passades, no vull dir l'anterior ni l'anterior, dels anys 70, dels anys 80 i 90, això ja fa temps que es va acabar. O sigui, recordeu que hi havia aquells pirulis de les autopistes, aquells lluminosos que estaven... Ja fa temps que no. A més, deuen pensar, total, per què ens hem de gastar diners en cartells? Si total, acabem anant als platós de televisió. I això és el que acaba transcendint. O els tuits que fem, no? Per tant, aquesta de dir, no, és que gastarem menys, no hi ha. I tant si gastareu menys. Gastareu menys perquè ho veniu fent i per obligació i perquè, a més, la gent els exigeix. Això també és veritat. Bé, en un altre capítol podem parlar dels processos de primàries de cara al 26J. El PSC no es faran perquè Meritxell Batet ha arribat finalment a un acord amb Carles Martí, que s'ha retirat de la cursa. Recordem que s'ha retirat de la cursa després de dir que ell hi optava, mentre que la que hi anava era Carme Chacón, que també es va retirar de la cursa per sorpresa. Aquest ha estat el col·laboró, diguem, PSC. I, contràriament, a Convergència se'n faran per primera vegada. Sílvia Requena, ex-número 2 del Senat de Democràcia i Llibertat, li disputarà la candidatura, en aquest cas, a Francesc Homs. Com valoreu aquesta cursa també en el si de Convergència Democràtica, que després parlarem també de quin serà finalment el nom amb què es concorreran aquestes eleccions, que també s'està discutint justament aquests dies. Jo estic una mica perdut amb Convergència, us ho confesso, i no perquè sigui d'esquerres, perquè jo pensava que era un secret, que jo era d'esquerres, que no ho sabia ningú, i ara m'has deixat una mica així, Helena. Quan jo he dit que no m'ho imaginava. Exacte, m'he quedat que ho portava a dissimular. Estic perdut perquè no sé exactament quina és l'estratègia. No la sé veure i ho dic sense judici de valor. Ho dic no com a crítica, sinó que no soc capaç d'analitzar-la, que aparegui ara algú a disputar-li això. No sé si això l'està animant algú a que ho faci. Jo penso que... O que el consolida encara més. Jo tinc intuïció, sobretot. No, perquè jo estic perdut i prefereixo dir-ho. Feu joc, feu joc. Jo amb Convergència estic perdut, doncs, amb allò de la fundació del partit. Ah, bé, també. Ara hi anirem, anem per parts. Sí, anem per parts. Jo penso que dintre del partit hi deu haver l'actual, ara no el que s'ha de refundar, sinó el que s'ha de presentar a les pròximes eleccions. Hi ha un qüestionament de la figura de l'OMS, d'en Francesc Homs, i com que hi ha aquest qüestionament, i això deu haver sumat les bases i tothom, doncs hi ha una persona que diu, doncs jo em presento a les primàries, i per tant a veure qui és de debò el candidat a Madrid. Jo penso que va d'això. I a mi això em sembla que ja m'està bé. Jo penso que no s'ho pensaven, però els hi ha sortit. Tampoc s'ho pensaven els altres. Exacte. Els que pensaven que farien les primàries no les fan. I els que pensaven que... Tot això és un embolic. I pel que fa al partit, que també és una altra confusió, jo penso que l'expresident Mas, l'Artur Mas, està disposat a canviar, o sigui, de fer un partit absolutament nou. I aquest partit absolutament... Penseu una cosa, que això és arriscadíssim, però és que en Mas ho és molt arriscat. En Mas ha demostrat vegades i vegades que és una persona que no va amb mitges tintes. L'última, l'elecció del seu successor com a president de la Generalitat. Cop de telèfon, tu, i aquí calla tothom. I ha estat una opció que ara la gent, molta gent, veu com encertada, i gent del partit. Llavors, perdona, i acabo. Llavors, aquesta renovació del partit que ha de ser a fons, a fons, a fons, i molt a fons, que és el que està dient el Tomàs, canviant-ho absolutament tot, també implica, perquè si no la gent no s'ho creurà, un canvi de cares. Un canvi de cares. No hi pot haver la mateixa gent de sempre. I aquest canvi de cares ja comença amb aquestes primàries. O sigui, hi ha una persona que ja s'ofereix com a persona de recanvi. Perquè a la Requena, Sílvia Requena, fins ara, jo no la coneixia de res. Jo sé que és de Vilanova i la Geltrú, m'he equivocat. No, és de Terrassa. De Terrassa? No està a l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú? Bueno, està allà, però és originària de Terrassa. Ah, bueno. Ell sempre es comprat cap a casa. No, connectem amb Terrassa. Però si és de Terrassa, és de Terrassa. Queda clar que no la coneixem. Queda clar, si queda de buscar. Bueno, la coneixem tampoc. La coneixem tampoc, que no sabem bé ni d'on és. Però és un exemple que a dintre d'aquest partit que es vol refundar o crear de nou,
hi ha la sensació que s'han de canviar de cares. I això, doncs, sembla que pot anar bé. No ho sé. Jo tinc una sensació que, en general, les primàries hi ha una teatralització bastant... No és una obvietat que hi ha una teatralització gran. Sí. El que ha fet el PSC, ja no cal que ho comentem gaire. O sigui, el teatre ha estat molt maco. Tots sabien com acabaria la funció. Diguéssim, ja veiem venir el dolent del Puccinelli pel darrere. Ja, està, ja ha quedat així. I ja tenim la candidata que volia l'aparell. Però no l'aparell d'aquí, sinó d'allà. Sí. En el cas de Catalunya, digue'm mal pensat, eh? Però, o sigui, compro bastant la tesi que tu dius, i efectivament... En el cas de Convergència, sí, en el cas de Catalunya de Convergència. Sí, perquè la confusió... Sí, sí. És un lapsus interessant, eh? Sí, sí. Pots fer-ne tanta anàlisi com vulguis. Ai, ai, ai. Convergència Democràtica de Catalunya, eh? Molt bé. Doncs, en el cas... Superalipsi. Sí, sí, exacte, efectivament. En el cas del que passa, compro bastant la tesi del que dius tu, i efectivament, la sensació que el resultat que vau tenir en Quico Homs no és brillant, per ser diplomàtics, és així. Es presenten unes eleccions que jo crec que no van a millorar els resultats si no haguessin fet alguna cosa. I jo tinc la sensació que en aquest context està més aviat impulsat des de dins del partit, la seva candidatura. Això que deia. La Sílvia Requena anava a les llistes de Junts pel Sí, a les del 17S, ja anava a les llistes, una posició no de sortir, però per la província de Barcelona, anava de número 2 al Senat amb la idea de sortir, per tant, no és algú, no és un rebel per la posició o per l'ubicació que ha tingut recentment el partit, no és un rebel, i unes primàries sempre donen una mica d'alegria. Ara mateix estem parlant aquí, si es votarà el dia 21, hi haurà una mica de campanya, potser algun... O sigui, genera una certa presència mediàtica que potser té un efecte que és aconseguir un resultat una mica millor a les generals. Tenint en compte que el Rufián i el Tardà... Però interpreto que estàs dient que també és un teatrillo? Sí, és el que estava intentant suggerir. Perquè el tiquet Rufián-Tardà el tenim molt clar. Va allà, el Rufián fa els seus passes toreros allà. Tothom ja l'ha situat molt clarament, el Rufián. Però, en canvi, el Quico Homs no podríem dir que el balanç d'aquests 3 o 4 mesos ha estat especialment brillant. I això fa soroll. Però, de vegades, sí, això també té un risc, perquè si les primàries... No, falta veure com acaba, eh? Les primàries aquí són una broma, perquè diem primàries com si fos als Estats Units i no té res a veure tot això. Una cosa interna, és una cosa interna dels partits que s'ho fan entre ells, que es voten entre ells, i que nosaltres hi prestem atenció perquè naturalment hi projectem atenció perquè té a veure amb la vida política. Però de vegades el votant, si les primàries, per això dic que també és arriscat, si les primàries impliquen o és observades com una baralla interna... No es trauran els ulls, ja ho veuràs. No, si el votant ho veu d'aquesta manera com una baralla, encara que no es treguin els ulls, que dius tu, pot ser que penalitzi, perquè les divisions en els partits no... I no pot ser que reforci, també, en el moment en què des d'un punt de vista de partit es veu que hi apareix una altra persona que pot disputar aquella primera posició a un líder polític, que això es vegi com un procés democràtic que reforci aquell candidat. Bé, en qualsevol cas, no deixem de parlar de Convergència, perquè, com saben, també s'està parlant de la renovació que hi podria haver acabant del sí d'aquest partit. Es parla de si s'hauria de reinventar, refundar, si a partir del mateix nom hauria de patir una renovació. Dues preguntes que es plantejaran el pròxim dia 21 de maig, concretament si s'impulsa una nova formació, aquestes són les dues preguntes, o bé si Convergència s'ha de mantenir com a formació i faci front a la seva renovació. Avui Artur Mas ha estat als matins a TV3 i ell, com dèiem abans el Manel, és partidari de canviar les sigles. Jo marcaré que des de Convergència, això és molt important, eh? No des de fora, des de Convergència, la pròpia Convergència impulsi la creació d'una nova formació política. Per què? Per què? Perquè preu per preu, sabates grosses. O millor dit, perquè crec que és la millor manera que siguem més gent i que siguem millors. Nova formació política, per tant, això vol dir nou nom, nova gent... Després de Democràcia i Llibertat, per tant, Democràcia i Llibertat també queda... Sí, ja quedava apartat. Apartat. Jo el que crec és que l'Artur Mas és molt partidari de Lampedusa i de la seva novel·la El gato pardo, i tota aquella frase que ara no em sortirà de memòria, però que venia a dir hem de canviar-ho tot perquè tot romangui com estava. Jo crec. Sí, perquè, clar, efectivament, si ho hem de canviar tot, amb el nom no n'hi ha prou. I canviarà les persones i les cares. Clar, les persones s'ha de canviar. Jo penso que una prova de renovació, crec. Jo confio en president de Mas. És un gran polític, gran estratega, i lo ha demostrat com
como catalán y como presidente de la nación. Espero esta renovación, espero una nueva fuerza. No es fácil porque el tiempo es muy... Muy poco, sí. Me gusta también esta nueva confrontación con una dona, con una mujer. No la conozco para nada, pero que aparece en medio a hombres hay una mujer, es importante. Pienso que también esto puede servir a una renovación, a un nuevo diálogo, a un nuevo espacio de confrontación. Però jo encara no entenc i potser no entenc res, Xavier. No, de Convergència no ho entenc. No entenc gaire bé res de Convergència. De Catalunya sí, eh? De Catalunya molt. De Catalunya l'entenc molt. Com una mare. Apa, embolica que fa poc. Anava a dir com una filla i no, perquè la meva filla no l'entenc. Com una mare. Com si fos. Jo no entenc una cosa, que és, anem parlant, ens omplim la boca de renovació, de nou projecte, etcètera, etcètera, i jo, que llegeixo i que escolto, no sé exactament quin és el contingut d'aquesta renovació i d'aquest nou projecte. És a dir, el nom... Que el president Mas, amb tota la solemnitat, digui, estic fins i tot disposat a canviar el nom, home, per favor, o sigui, com que vols dir fins i tot a canviar el nom? No, si el nom és el menys important, aquí estic completament d'acord amb la Sílvia. Però hi ha una discussió, Xavier, hem obert un període... Des del punt de vista, o sigui, el canvi que ha fet Convergència, hi ha un canvi que ha fet Convergència, i que és palpable, i que jo crec que és molt important, que és que era un partit ambigu des del punt de vista de l'independentisme, on hi convivien... Històricament, no? Sí. Els hi ha anat bé, aquesta ambigüetat i això. Els hi ha anat molt bé i ha deixat de ser-ho. Ha deixat de ser ambigu i és clarament... Però això ja ha passat. I això ja ha passat. Per tant, això no és aquesta renovació. Ja ha passat, però sí que des de dins del partit s'insisteix en que voldrien que aglutinar també a part del vot no independentista, però que sí que estigués partidari... En el fons és una marxa enrere, aleshores. Estem parlant de marxa enrere. Una situació, diguéssim. La qual cosa, vista l'experiència, igual és una bona idea, perquè electoralment els anava millor en l'ambigüitat que en la claredat, perquè en la claredat hi ha allà la marca original, diguem-ne, que és Esquerra, i per tant difícil de competir, a més una marca o una oferta electoral que sembla més guanyadora, tornar-la de guanyadors, en un futur immediat. Esquerra és Esquerra, Esquerra Republicana és Esquerra Republicana i Convergència és Convergència. I Esquerra Republicana és l'esquerra i Convergència intenta portar cap a l'independentisme una base més de dreta, més de centre, i això està bé, vull dir que està bé pels seus interessos. Potser el que han d'aclarir si són socialdemòcrates o liberals, o quin tant percent de cada cosa hi ha. No, mira, ho tinc aquí, liberals o socialdemòcrates. Retiro l'argument. Si ja tenim clar que són independentistes, no passa res perquè siguin independentistes i amb sobiranistes amb dubtes, que és el que volen atreure ara. Està bé, Esquerra va... Sí, és una mica això. Sí, sí, sí. Però aleshores, si tenim clar que Esquerra és un partit d'esquerres i que té un model de vida i té un model econòmic d'esquerres, Convergència ha de definir-se en aquest sentit. Això ser el partit, no sé si del botiguer, el partit d'ordre, el partit d'un... Això, hi ha un partit a Catalunya així, eh? Quin? No? Unió? No, però s'haurà de veure què passarà amb Unió, també. Que voten 100.000 persones. Que voten 100.000 persones. Però que has definit un partit d'ordre, que sí però no, etcètera. No, per això s'ha de definir. No, la part que ha dit... Però Convergència ha tingut diverses èpoques. Convergència, en el seu moment, el Parlament va aprovar una llei de parelles de fet, una llei sobre l'animalisme... O sigui, hi havia una sèrie de lleis molt progres quan es va aprovar als 90 al Parlament de Catalunya. Llavors, què estem buscant? Una Convergència com aquella? Una Convergència com aquest assalto liberal que va haver-hi a l'última etapa més de les retallades, amb una mena de nucli on hi havia una sèrie de gent com el Madí i tal, que justificaven argumentalment, intel·lectualment, aquesta ideologia. Jo crec que és aquest el debat que han de fer. De dir quina mena de partit i on es situen. I si són de centre-dreta, que ho diguin tranquil·lament, que no mossega la centre-dreta, diguéssim. Aquest partit, Convergència, està tan convençut que la independència serà un fet. Jo no sé quan serà un fet, jo no parlo per mi, jo parlo del que... Entenc d'això que tu dius que no entens i que a mi també em costa entendre, però ho miro d'entendre. Està tan convençuda que la independència serà un fet, que és un partit per fer
aquesta independència i per governar-la, per mantenir, per governar-la, per intentar governar-la. O sigui, un partit que s'adapta a una nova situació que ells veuen venir que hi haurà a Catalunya. Bé, en qualsevol cas, veurem el pes que també té, tu deies abans, que el nom no és massa important, però déu-n'hi-do, també. No, però per anar a les eleccions, per anar a les eleccions aquestes properes, sí que el nom ha de ser Convergent. Sí, no, sí, però ja ho han dit, que aquestes eleccions... Però perdoneu-me, poso un exemple de l'esquerra. Sí. Avui quedarà claríssim. No, dic, quan el Partit Comunista deixa de dir-se Partit Comunista, això té importància. Per què? Perquè hi ha una declaració ideològica molt clara. Que Convergència Democràtica de Catalunya, que és un nom... Entengueu-me què vull dir, no ho dic criticant-ho, sinó que és un nom que al darrere no hi ha... No denota res concret, que ara en lloc de dir... Sí que denota alguna cosa, denota aquesta transversalitat que algú reclamava. Exacte, llavors ara que es digui... Però és que es digui Partit Conservador de Catalunya. No, és que... Jo no l'hi posaria. Exacte. Jo no l'hi posaria. Però aquí estic amb el del nom, Helena. Sí. I si li posen Partit Nacionalista de Catalunya? No, perquè el Partit Nacionalista en el futur no té sentit. Però el nom és la marca, també. Sí, però no té sentit. Si es preparen per ser independents... Si fos veritat la teva hipòtesi, no té sentit. Bé, escolta, tindrem oportunitat d'anar visualitzant també i sabent com acaba concretant-se el nom de Convergència i amb què queda. Però volem fer-vos memòria també, perquè avui s'ha fet un judici per uns incidents que ara de seguida tindrem oportunitat de recordar. Ens hem de remuntar a l'any 2005 i hem d'anar a una piscina, la piscina de Pedro J. Ramírez a Mallorca, a la seva casa. És una piscina marcada per la polèmica perquè està construïda molt a la vora del mar i per això hi ha una sentència del Suprem que la qualificava d'ús públic. Es va fer molt popular, recordem aquestes imatges, quan el diputat d'Esquerra, Joan Puig, s'hi va presentar amb banyador, amb el carnet a la boca, per denunciar aquesta irregularitat, són aquestes imatges. Avui es jutjava un incident entre 8 activistes, 2 guàrdies de seguretat i una escorta. Al final han quedat tots absolts perquè s'han retirat els càrrecs. Us en recordeu, no?, d'aquestes imatges? Sí, però les torno a veure, les trobo encara més. Jo d'aquestes imatges concret no me'n recordo de res, però se'n recorda. Recordo el cas de la piscina d'en Pedro J. Bé, ara farem una petita pausa. Estem intrigats amb... I ara miro a Manel Cuyàs. Mira'm. Perquè avui has escrit un article al Punt Avui titulat... Cada dia escric un article. Sí, home, sí, perdona. Per què? A sobre, que ets un tertulià privilegiat, que cito el teu article en aquesta taula, que tots escriviu articles, a sobre, cada dia escriu articles. Avui em vull fixar en l'article que has escrit a la pàgina 2, titulat El Zúric. Què et passa amb les cadires del Zúric? Un bar que ens agrada tant... Ho haig de contestar ara, després de la publicitat. Després de la publicitat. M'agrada que sàpigues ja de tècnica per atrapar l'audiència. Però no només això, també tenim a la vista un partit crucial en aquesta recta final de la Lliga, aquest Barça espanyol, i ara miro ja el Perico a la taula, que no és Pere Mas, al qual jo li dic Perico, amb confiança, però miro a Xevi Efina, perquè no sé fins a quin punt... El Perico de veritat. I pot tornar a haver... Tamudazo. Pocs minuts i tornem. Fins ara. Cuyàs està molt indignat. Està molt indignat amb el que està passant a la plaça Catalunya, concretament amb el bar Zúric, amb la terrassa, amb les seves cadires. Diu en el seu article titulat Zúric avui, al Punt Avui. Dius textualment, les cadires i les tauletes del Zúric estan elaborades amb un alumini que a l'estiu fa que el cul i l'esquena dels usuaris es rosteixin a tires com si s'exposessin a la graella de Sant Llorenç i que a l'hivern sembla
que un serpentí que estigués connectat amb el congelador darrere el taulell de casa. A veure, escolta una cosa. Què t'ha passat a tu? No, que jo vaig sentir que l'Ajuntament de Barcelona volia fer una... No sé, es ficava amb el Zúric. Deia alguna cosa del Zúric. I vaig dir, bueno, potser els obligarà, com que aquest Ajuntament de Barcelona obliga tot, potser els obligarà a posar unes cadires còmodes i unes tauletes. Has fet una cunya, ara. Sí, sí, sí. Exacte. I unes... Sí, exacte. I un... aquest senyor ha publicat un llibre sobre la taula. Exacte. I unes taules, unes cadires confortables, i no aquest alumini que ja dic que és fred a l'hivern i calent a l'estiu, i posarà unes tauletes més sòlides, perquè aquestes tauletes, quan fa una mica de vent, es posen a caminar, i potser era això. I no, el que vol és reduir la terrassa, o sigui, que hi hagi menys cadires i menys... Mm. Llavors jo dic que la plaça de Catalunya, que és bastant disgraciosa, perquè no té res... Bastant, l'altre dia, perdona? Bastant? Disgraciosa, que no té gràcia. Que no té gràcia ni arquitectònica ni urbanística. L'altre dia... És un xurro, efectivament. Sí, en Lluís Permanyer deia una cosa molt interessant, en una entrevista que li vaig llegir, diu, Barcelona, vol dir l'Ajuntament de Barcelona, no sap administrar, no sap urbanitzar els espais grans. O sigui, se'n surt amb els petits, les placetes petites, però quan ha d'urbanitzar la plaça de Sants, la plaça de les Glòries, la plaça de les Glòries, amb els edificis aquests, la mateixa plaça Catalunya, la plaça Lesseps, no sap com organitzar. I jo penso que té raó. Llavors, aquesta plaça de Catalunya, que té molt pocs atractius, que té una pista central on no hi ha ni un salt mortal, o sigui, no hi passa absolutament res, i que té uns edificis que no n'hi ha cap, gairebé cap, que tingui res a veure, doncs potser el que li convé més és més cadires i més bars i més botigues i no pas menys. De tota manera, Manel, jo et dono la raó que t'hagis fixat en aquest mobiliari urbà que són les cadires, dient del Zúric, però són cadires... Però és estàndard, són tants bars que posen aquestes cadires. A la majoria dels bars de Barcelona i terrasses hi ha aquestes cadires. Sí, senyor, a veure... I de fora de Barcelona. I jo vull que ho vull, són lleugeres, que això també ho critiques. Tens tota la raó. Critica amb raó que són lleugeres, també. Clar, que són lleugeres. Que no tenen ni braços. Sí, que tenen braços. Sí, que tenen braços. No tenen braços. Però hi ha un model amb braços, eh? Ah, doncs aquestes no són les que hi ha tot arreu. Llavors jo el que dic és que hi ha llocs on les cadires dels bars són més confortables, són d'un altre material, o si són d'aquest material hi posen uns coixins. Sí, això sí que és veritat. Clar. Amb el coixí amb el nom del bar. Amb el coixí amb el nom del bar. Això s'agraeix molt. Amb la qual no et cremes a l'estiu. Com Sant Llorenç. Pel nom o pel coixí? Pel coixí, ara vaig a un tema amb la Sílvia, que és un tema més femení que... I aneu per la Rambla de Catalunya, aneu per la Rambla, i veureu que hi ha cadiretes de fusta, cadiretes de canya, cadiretes de... Bueno, cadires d'un material més sòlid i més noble que no pas aquesta estesa d'alumini. A veure, els homes... I el bo del cas és que, com sempre passa... No para. Sé que parlaràs de les cuixes. Home, dels malucs. T'he vist venir. No, és que parlaré dels malucs. Què passa amb les cuixes? A veure, aquestes cadires, que són molt boniques, per cert, crec, és la meva opinió, molt estètiques, aquestes del Zúric que dius. De tota manera, sí que és cert que a l'estiu, que anem amb roba més lleugera, que pots suar, que l'os se't clava entre un forat i l'altre, que no saps on col·locar, diguem, el teu os... Sobretot les dones, perquè els homes porteu pantalons, potser són una mica més gruixuts, però les dones a vegades amb pantalons de fil o fins i tot sense pantalons. No m'estic marejant una mica. Mira, escolta una cosa. A veure un moment, Xavier Fina. No entenc el problema. Però us dic una cosa. No saps quin problema és? No l'has percebut mai, aquest problema que estic dient, que se't clava l'os en aquestes cadires? Però on se't clava l'os? El ferro? Entre el ferro, a tu no? No t'ha passat mai? A mi no tant com a tu, Helena. Escolta, diu Fina que s'està marejant. A veure, sisplau, Emili, ens pots fer un plano de les tres peces que porten els tres homes avui col·laboradors de la taula de qualitat que fan moaré? Primer, la camisa de Xavier Fina fa moaré, molt moaré. A veure, hi ha una cosa que es diu aquest efecte moaré que es mou, aquesta camisa tan bonica que porta Xavier Fina. Després passarem per la corbata de Manel Cuyàs. No fa moaré. Una corbata que fa també molt moaré. Cuidado, que és de Florència. Sí, és molt bonica. Aquesta corbata no és una corbata qualsevol. Aquesta corbata és de Florència i té els colors de la catedral de Florència. Home, quin detall. Doncs fa moaré, per molta catedral que hi hagi. Espera, amb aquesta corbata... Aquest és un detall que també li haurà agradat a Cristo. Aquesta corbata un dia me la vaig posar en el programa d'en Grasset, que es fa al vespre, el del 324, i me la van fer treure no perquè fos moaré, no perquè fos moaré, sinó perquè era de color verd. Llavors, resulta que el verd
desapareix. No es pot portar perquè transparenta i es veu que se'n veia l'estèrnum i se'n veia el decorat del darrere. Del darrere. Sí, sí, cert, cert. O sigui que el problema no deu ser de la corbata, sinó que deu ser de TV3, que teniu un sistema. No, no, i ara ens falta veure també l'americana Moaré. Això sí. L'americana Moaré de Christoph Harms. Home, tu diràs. Sí, ostres. I tu diràs. El més greu. És a dir, que l'única correcta és Sílvia. És Sílvia. Sílvia. Jo em tapo. A veure, dit això, anem al tema. Ja. Té una cosa, amb els Zúrichs, sabeu... Jo no tinc... Tampoc ho entenc massa, sabeu per què, el dels Zúrichs? Perquè hi aneu els de comarques. No, no, no. Escolta, m'encanta veure els tres homes al Festival de Moaré, que ens està oferint aquest moment de vida. Què dius, els de comarques, els de comarques? I què, espera un moment, a veure, un moment, què has volgut dir amb això dels de comarques? Perquè amb tot l'orgull del món, qui hagi nascut a comarques, amb unes comarques... Està molt bé, perdona, no, no està molt bé. A mi, sempre que ha quedat el Zúrich, sempre ha quedat així, és perquè ha quedat. I ha quedat amb algú de Barcelona, que deu ser perquè algú que és de comarques... Exacte, per això t'ho dic. Però així no us perdràs. Clar, això ho diem. Així no us perdreu. Quedem al Zúrich, que sabeu on és. Quedem a veure què passarà ja de cara a aquest partit i a veure si hi haurà Tamudazo o no hi haurà Tamudazo. I deixem-ho aquí, perquè hem d'acabar. Moltíssimes gràcies a tots per haver-nos acompanyat. Quedem un dia al Zúrich i fem unes copes. I a veure si posen coixinets. Nosaltres ens acomiadem. Recordeu, demà tenim per començar Tertúlia de la Riera. I atenció, un especialista en el mètode Kondomari, que ens explicarà per què triomfa tant aquest mètode japonès que proposa un dels llibres més venuts per Sant Jordi. És La màgia de l'ordre. Com podem ordenar les nostres cases, les nostres llars, en el fons? És una manera d'ordenar-nos a nosaltres mateixos. Demà en parlarem. Adéu-siau. Serà molt millor fer-ho, doncs, i estarà bé.